Bon dia a tothom. Benvinguts i benvingudes al primer seminari de salut planetària a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, un seminari coorganitzat pel Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, el Departament de Salut i el Consell Assessor de Desenvolupament Sostenible amb l'ajuda i col·laboració de l'escola. Tenim el plaer de tenir amb nosaltres a les dues secretàries, a la secretària de Salut Pública del Departament de Salut, la Carmen Cabezas, i a la secretària d'Acció Climàtica del Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, l'Anna Bernades, que ens dirigiran unes paraules de benvinguda. Secretàries, quan vulgueu. Anna? Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. La veritat és que aquest primer seminari de salut planetària és absolutament un orgull. Crec que com a societat hem d'estar molt satisfets de posar per fi aquesta salut planetària en el centre. Sempre me'n descuido el protocol, per tant, autoritats, ponents, secretària Cabezas, un plaer que ens acompanyeu avui tots aquí. També una enhorabona, deixeu-me que us feliciti a tots els assistents, tant els que esteu aquí com els que ens miren doncs, per streaming, perquè em deien que hem arribat a l'entorn dels 400 assistents. Per tant, crec que per primera vegada i per ser el primer seminari, tothom ha copsat que aquest és un tema de gran interès per la nostra societat. També faig referència a la complexitat del món actual. No se'ns escapa, crisis ambientals, crisis socials que fan que es tensioni la nostra salut, s'erosionin els nostres sistemes vitals i, de fet, també crec que per primera vegada som molt conscients de que estem sobrepassant els límits planetaris. Les societats de fa dos o tres segles feien doncs, els seus avanços amb tecnologia i potser no eren massa conscients de que el planeta i el seu hàbitat tenia un límit. Crec que nosaltres sí que som conscients d'aquest límit planetari, d'aquest límit dels nostres ecosistemes i, per tant, som la primera societat que segurament, malgrat tenir la tecnologia i la capacitat per fer moltíssimes coses, potser haurem de fer les que calguin per no seguir tensionant aquest límit planetari. Deixeu-me que faci una mirada al món, en aquest cas, que aixequi el focus, i parli doncs, d'un tema que amb el canvi climàtic segurament passarà a ser d'un dels temes referents i que més afecten a la nostra salut. És el concepte de la calor extrema. Només per donar unes dades a nivell mundial, sabem tots que la calor extrema afecta els nostres sistemes respiratoris. No entraré en medicina, no entraré en el meu camp, però sí que com a cultura general tots sabem que afecten el sistema respiratori, cardiovascular, a les persones embarassades, afecten també a la nostra, segurament, capacitat de treball i, per tant, a la nostra capacitat de fer exercici físic. Només una dada que crec que és esfereïdora i que la volia compartir amb vosaltres. En el període 2017-2021, respecte al període 2001-2004, sobre els mossos relacionats amb la calor, van augmentar un 68%. Són dades que realment tractades fredament és d'aquelles dades que sabem que la nostra societat incorpora, que sabem que les diem, ens esfereixen, però que acaben formant part d'una dada més de totes aquelles que treballem, però crec que no es poden menys tenir, que són dades que ens indiquen claríssimament el que comentàvem al principi, que tenim uns límits com a éssers vius, però també uns límits en el nostre hàbitat. La dependència dels combustibles fòssils. Crec que ningú se'n escapa que aquest augment de la calor global té una línia directa de connexió amb els combustibles fòssils. Us posaré una altra dada sobre la taula. En una anàlisi de 86 governs, 69 subvencionaven combustibles fòssils amb un total net de 400.000 milions de dòlars el 2019. Per tant, hem de poder prendre un camí decidit, entendre que no podem continuar fent aquest exercici de doble via, per una banda que hi hagi països que subvencionin els combustibles fòssils i per l'altra banda que tothom crec que planetàriament tingui la idea de que això perjudica greument la nostra salut. També, una dada més d'aquestes subvencions, en 5 països superaven el 100% de la seva despesa sanitària.
Per tant, en aquest balanç, doncs, altra vegada torna sortint perdent la nostra salut. També Europa, si fem un referent i tanquem una mica més el focus, Europa, l'exposició a onades de calor va augmentar un 57% de mitjana en el període 2010-2019 respecte al període anterior 2000-2009. Per tant, no és que la dada mundial diguis bé, és que esclar, hi ha països que es depèn de... No. És un problema absolutament global. En regions concretes europees, aquesta onada de calor ha augmentat més d'un 250%, en regions concretes. El 57% és una mitjana. Per tant, no se'ns escapa cap de nosaltres que entre el 2011 i 2020 hi han hagut fenòmens extrems. Evidentment, estem enmig d'una sequera extremadament dura per lo que és la línia històrica de les sequeres del país, i també altres fenòmens extrems, inundacions, que els veiem tot sovint. Per tant, tot això fa que podem assegurar que un 55% de les regions europees que abans no patien aquests fenòmens extrems, doncs ara sí que les pateixen. Per tant, en aquestes condicions canviants hi podríem sumar les diferents capacitats d'infecció d'organismes vius que poblen el planeta i que ens infecten, en aquest cas, en els humans, o hi podríem fer també referència a la diferència entre la capacitat de diferents al·lergòlegs, al·lergòlegs no, que aquests serien els que estudien, de diferents arbres, al·lergògens, de fet, augmenten i avancen, doncs, la seva producció de diferents substàncies que ens causen reaccions. Per tant, amb això, l'Agència Europea del Medi Ambient presenta fa poques setmanes el seu primer informe sobre aquests riscos climàtics. Però també l'Institut de Salut Global doncs alerta que el rècord de calor a l'estiu del 2022 va causar 70.000 morts prematures a Europa. Imagineu-vos que, no és un desig, només és una reflexió, imagineu-vos que hi ha un efecte que en 3 mesos causa 70.000 morts a la ciutat de Barcelona. 70.000 morts són molts morts per un tema que no diré que tinguem totalment a les nostres mans, això seria una mica naïf, però sí que hi podem fer molta incidència. I també destacar que el 13 de maig, doncs en aquest cas, es presentarà l'edició 24 de l'informe de Lancet Countdown a Europa, copresidida doncs, pel doctor Josep Maria Antó, que, evidentment, estarem amatents doncs, a veure aquest informe perquè crec que serà d'un gran interès. Deixeu-me que faci una petita anada a les noves generacions, perquè és molt important. És a dir, els que estem aquí, alguns més, altres menys, ja estem encarant com una etapa que el que ja ens hagi passat ja ho tenim. És a dir, hem viscut una vida, però estem amb la possibilitat de poder ajudar a les noves generacions, els nostres joves, els nostres infants, a tenir un entorn molt més saludable. I crec que això no ens podem permetre de no fer-ho. Jo tinc deixeu-me que digui un amic, un company garrotxí, el doctor Ferran Campillo, que me va introduir en tot aquest món de la salut ambiental pediàtrica, al qual doncs li agraeixo moltíssim la feina que fa. Em va fer llegir un llibre que es diu Llamando a la Tierra, si no l'heu llegit, llegiu-lo, que és del seu mestre Juan Antonio Ortega, i que entre tots dos van començar a treballar amb aquesta salut mediambiental pediàtrica. També en aquest grup, diguéssim, hi ha la doctora Elena Codina de l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona. Gent extremadament preocupada i fent acció, perquè ells tenen muntades unitats mediambientals pediàtriques, perquè, com a dades, han vist que gairebé el 50% dels casos d'asma infantil són deguts a la contaminació de l'aire. Per tant, en aquest sentit, hi ha molts efectes absolutament transversals en aquestes dades que afecten a la salut dels nostres infants, entre elles l'urbanisme. Perquè això que estem avui parlant aquí no va només de salut, no va només de medi ambient, en aquest cas, o d'acció climàtica, sinó que és un fet absolutament transversal, perquè la manera com planifiquem i executem els nostres entorns afecta directament sobre la nostra salut. No he dit que seré breu, però ja que tinc l'oportunitat, volia comunicar-vos una sèrie d'idees. Per tant, fixeu-vos que el món, Europa, les convencions internacionals, els informes científics, hi ha diferents declaracions, evidentment, la de Helsinki o la de São Paulo,
que ens deixen molt clar on som i que criden els governs a actuar. I aquesta és la feina que hem de fer els governs. Els governs hem de fer polítiques amb una visió absolutament sistèmica i hem de fer polítiques també absolutament transformadores. I això no és fàcil. I crec que aquí la secretària estarem d'acord en que no és fàcil, perquè moltes vegades topem amb la ideologia, això, bé, pot ser més o menys, reconduïble, altres vegades topem amb l'economia. I hem de ser capaços de posar la salut de les persones per davant de l'economia. I són així de dur, però és així, perquè necessitem que l'economia, els models econòmics, s'adaptin a aquelles característiques que permeten tenir un model econòmic fort, però també amb un respecte absolut a la salut de les persones. I em podríeu dir, bueno, i la Generalitat què fa amb tot això, no? Perquè, clar, estàs aquí dient això i que l'altre. Doncs sí, sí, nosaltres hi estem treballant. En aquest cas, doncs, és el Departament d'Acció Climàtica, però, evidentment, si avui som aquí, la doctora Cabezas i jo, no és casualitat, perquè amb la seva secretaria i ells amb la nostra secretaria crec que estem fent una feina que segurament no havia passat mai, d'una feina absolutament transversal d'ajut i de suport, i que, al ser les dues, crec que les dues secretaries, em refereixo, ens fa molt més forts. Des de la Secretaria d'Acció Climàtica, hem impulsat de fa temps la taula de salut i natura, on participem, també on coparticipem. Tenim definida l'estratègia d'adaptació al canvi climàtic. És una estratègia absolutament transversal que afecta, jo diria, a tots els departaments de la Generalitat i a totes les activitats econòmiques. Afecta en positiu, és a dir, per donar un exemple, previsió d'onades de calor, creació de models de seguretat en el treball adaptats a les onades de calor. De fet, l'estratègia és això, és una aplicació amb tot allò que està venint cada nit i que serà l'adaptació al canvi climàtic. També hem elaborat, i d'això n'estem molt orgullosos, el pla de millora de la qualitat de l'aire a Horitzó 2027, perquè creiem i estem segurs que la qualitat de l'aire del nostre país és absolutament clau amb la salut dels nostres ciutadans. I també, en aquest cas, tenim, per sort, dintre de la secretaria, doncs, el CATS. El CATS és un departament absolutament transversal que té molt a veure amb això que està passant avui aquí, perquè ja en plena Covid vam fer un embrionet del que seria avui aquesta feina. En plena Covid es fa doncs, aquest seminari ja amb els consells assessors, un webinar, perquè evidentment no va ser presencial, de salut planetària. I aquí neix un embrió on comencem a posar la salut planetària en el centre de les polítiques i després es fan altres seminaris. Bé, de fet, un de bastant recent, el 2023, una sessió formativa quan la salut de les persones depèn de la salut del planeta. I allà ja hi havia 250 persones participant. Evidentment, el CATS ha incorporat, en aquest cas, com a conseller, el doctor Josep Maria Antó, i això no deixa de tenir doncs, com la solidesa de que el nostre CATS doncs, treballarà per aquesta salut planetària i per aquesta interacció. I acabo ja, i és veritat, acabo ja amb la idea de que no podia deixar de posar en relleu el paper de les dones també en aquesta salut planetària. Deixeu-me que us ho expliqui. Com a secretària d'Acció Climàtica també tinc l'obligació de vetllar perquè les dones estiguin en els processos de planificació i execució de les polítiques de salut, perquè l'espectre femení ha estat molt lligat a la salut i a la cura de les persones, però també a la cura de la natura, i perquè no podem obviar aquesta sensibilitat, aquesta dimensió de com veiem el món les dones i com vivim la natura les dones. També, en aquest cas, som molt conscients que a la natura podem fer exercici físic, amb la natura ens sentim molt bé i també formem part d'aquesta natura. I potser us sona una mica naïf, però doneu-hi un parell de voltes i veureu com en el món espiritual, en el món científic, en el món natural, les dones sempre hem abocat una sensibilitat des de temps doncs molt anteriors als nostres cap a aquest entorn que ens acolleix, que és el nostre hàbitat i que, per tant, igual que tenim una vocació de cura, també expressem aquesta vocació de cura cap a la natura. I res més. Aquí sí que acabo. Us vull agrair moltíssim la vostra participació. He dit als que sou aquí i als que ens veuen des de casa, jo me disculparé perquè faig aquesta part presencial. Tinc que anar a atendre uns mitjans a Mer, a la zona de Gironina. Per tant, seguiré tot això
doncs en aquest cas virtual, per tant m'he de partir una mica, però penseu que tant crec que les dues secretaries ens omple de moltíssima, ara serà el Borbó, ens omple de moltíssima satisfacció, anava a dir. Però sí, no sé com expressar-ho per no serà el Borbó, però sí, estem extremadament felices de poder fer aquest primer seminari. Esperem que es puguin fer aquestes polítiques realment centrades en la salut de les persones i que la resta de polítiques s'hi puguin adaptar, i per tant crec que avui estem posant aquesta primera pedra del que ha de ser un camí de salut per tota la nostra ciutadania. Moltíssimes gràcies. Secretària, director d'ENCATS, autoritats presents en la sala, companys i companyes, jo agafo la darrera idea que transmetia la secretària. No sé si tu ets la primera secretària d'Acció Climàtica en dona. Jo sí soc la primera secretària de Salut Pública en dona i crec que els lideratges femenins importen i crec que és molt important tot aquest lideratge i tota aquesta actuació que han tingut les dones sempre com referents de salut de les famílies, de les persones, de les societats. Lo qual no vol dir que no necessitem un enfocament i un abordatge més que no carregui aquesta part de la cura en les dones i que sigui més equitatiu i que sigui més global. Per tant, m'agrada això de los lideratges femenins i m'agrada això de la importància que tenim també en aquest tema. També em sumo al tema de la importància d'aquest seminari sobre salut planetària. Quasi 400 persones inscrites i aquesta doble vessant de veure's les cares, importantíssim, retornar a veure's les cares i compartir espais i debats en viu. I també la importància també d'aprofitar el que són les noves tecnologies, perquè una de les coses bones de les noves tecnologies és que no tenen aquest impacte en carboni, en combustibles fòssils, que implica el traslladar-nos en utilitzar cotxes o en utilitzar altres coses. El Carles diu que no sé, però ja es la mira després. Llavors, una miqueta aquesta idea d'aprofitar el bo dels dos mons i intentar adaptar-nos a la realitat. Doncs aquest concepte de salut planetària és aquest concepte global i holístic de que no podem entendre la salut humana sense la salut del planeta que ens acull i que això està enormement interrelacionat en els dos sentits. I que té aquesta relació en aquest altre concepte que també revisarà aquí de One Health, d'una sola salut, que són les tres potes de salut humana, salut animal i salut de l'ecosistema, però vol tenir també un abordatge molt holístic i molt global, posant l'èmfasi en que no podem saltar-nos aquests límits planetaris que també revisaran aquí i que, per lo que jo tinc entès, i a lo millor després la persona que parli d'aquest tema es diu que són més els que s'han sobrepassat, però almenys en 6 hem sobrepassat ja el que són els límits de salut planetària. Per tant, importantíssim. I quan mirem el document del Lancet del 2015 en la Rockefeller i veiem una mica el seu argumentari i veiem com aquest increment progressiu de l'esperança de vida i de la millora de les condicions i de vida en general humana ha suposat un estrès sobre el planeta que no podem mantenir perquè estem sobrepassant aquests límits planetaris i ens hem de moure en aquest equilibri, en aquella franja de desenvolupament sostenible, just i ecològic adequat. Quan veiem això és quan ens posa en la necessitat d'actuar ja, no? I actuar ja, jo sempre dic que sempre cadascun de nosaltres hem d'actuar des del nostre nivell individual com persones que podem fer coses reduint i sent conscients del consum i de la influència que tenim com persones en el nostre planeta quan utilitzem aigua, quan utilitzem energies, quan utilitzem totes aquestes coses, quan ens alimentem, quan fem opcions sobre això. També des del nostre lloc
com persones que treballem en algun entorn determinat, i la meva tesis o la meva idea de base és que sí que com govern i com persones que treballem en l'administració tenim que jugar un paper, però en salut planetària és una acció d'aquelles que diem de tota la societat, importantíssim també el nostre paper com persones que treballem en un departament determinat, en una institució determinada, on sigui, administració local, administració autonòmica, qualsevol entitat de recerca o de lo que sigui, però també com persones polítiques en el sentit de les decisions que fem, les decisions i el nostre rol d'advocacia també perquè les coses passin. Per tant, aquestes tres coses que podem fer i aquestes decisions que prenem. Llavors, també la secretària deia el tema de l'augment de temperatures. I aquest matí, segurament, molts de nosaltres ens aixecaven sentint la ràdio, sento molt la ràdio, i sentien l'informe aquest Copernicus que parla de que portem 10 mesos seguits passen tots els límits de temperatura des de que hi ha registre. I això és des de 1940. És un informe a nivell europeu i aquesta situació és molt, molt preocupant. La temperatura mitjana en el mes de març està de 14 graus o no sé què. Bueno, una dada així. I és una dada que és enormement preocupant. I quan abans la secretària parlava de l'estudi de l'ES Global, que després estic segura que el doctor Antó també ho explicarà, quan estudiava la mortalitat a nivell europeu relacionada amb l'excés de calor que van tenir en el 2022, nosaltres també lo van estudiar el doctor Mendioroz i en la gent del registre de mortalitat, també per aquí, per Catalunya, i van observar 2.705 morts en excés en aquell estiu del 2022, aquí a Catalunya. I això també lo vull relacionar en una dada que van observar aquestes dades. Aquestes dades no són per cop de calor, no és que sigui de sobte que un amor d'aquelles que tenim descrites per una situació de molt alta temperatura que provoca totalment una mort sobtada en una persona. Això van tenir 2 o 3 aproximadament. Però el gran excés de calor, el gran efecte de l'excés de calor es donen en les persones més vulnerables de la nostra societat. Es donen, i també ho deia abans la secretària, en les persones per sobre de 70 anys que tenen problemes cardiovasculars, que tenen problemes respiratoris, que tenen una patologia de base que en la situació de calor mantinguda, però només 2 o 3 dies mantinguts, només que aquelles nits no baixi la temperatura, només que no puguin descansar aquesta situació de base, es descompensa i es provoquen aquestes morts que abans només lo veien en les èpoques del fred. Ara realment el fred no està causant estes de morts pràcticament i en canvi sí que ho tenim en l'estès de calor. I per això és tan important que tots tinguem els refugis climàtics, que tinguem tota una sèrie de mesures. Si nosaltres tenim un grup que treballem per la onada de calor, en tots els departaments, en el Departament d'Acció Climàtica, en el Departament de Presidència, en el Departament de Drets Socials, en les entitats també de el Servei Català de la Salut i tots nosaltres, evidentment, el Meteocat, per cada setmana revisar què estem fent, què estem deixant de fer. I els nostres professionals des dels centres de salut truquen a totes les persones majors de 70 anys o en una sèrie de criteris per mirar una mica si estan actuant de la millor manera possible perquè està protegits enfront als efectes de calor. Per tant, importantíssim l'estrès de calor, importantíssim el que s'ha dit de la sequera. Jo mirava el visor de la sequera aquest matí i l'estat de les conques internes és 17,65. Del percentatge d'emplenament dels nostres embassaments. Això és terrible. L'any passat van començar l'estiu en un 25% i això és baixíssim. Els nostres embassaments duren aproximadament 3 anys i portem més de 4 anys de sequera mantinguda. Llavors, això també obliga a una acció de salut pública. Els nostres professionals de salut ambiental estan constantment mirant i fent informes sobre aigües regenerades, informes sobre també sobre la qualitat de l'aigua dels pous,
I, bueno, sobre un muntonàs de temes, treballant conjuntament en l'ACA d'una manera super mantinguda, en un esforç constant. I això lo veurien també i lo veureu durant el curs, en el tema de la sarbovirosis, en el tema de la presència cada vegada més de més mosquits i cada vegada de malalties que abans només les veien en països tropicals, com el dengue, etc. L'any passat ja van tenir casos de dengue autòcton, van tenir virus del Nil Occidental en els dos darrers anys. Per tant, el nostre món, com dirà el doctor Anto segur després, és un món enterament global i han canviat molt les nostres circumstàncies en un món, a més, en aquests viatges i en aquesta situació. Per tant, importantíssim aquests factors que actuen a nivell mundial, però que actuen també a casa nostra. Importantíssim també tots aquests desplaçaments que no només estan provocant per les situacions ambientals, que sí, que lo veiem i que cada vegada que hi ha una situació ambiental i que la gent, les sequeres, obliguen a desplaçaments forçats per persones que no poden viure en el seu lloc d'origen i que tenim que acollir. Però també les guerres. No podem oblidar que són un món amb moltíssimes guerres, molt properes algunes, molt insospitades algunes, i en un grau de crueltat que a vegades dius, com pot ser que estiguem en el segle XXI i que això estigui passant i li podem posar el cognom i les nacionalitats múltiples. I això és terrible. I això provoca desplaçaments i provoca pobresa i provoca esgotament de recursos perquè crema els recursos, perquè els aniquila. Per tant, aquest és un estrès importantíssim. Llavors, jo volia també, evidentment, insistir en aquest tema i en aquesta importància d'actuar ja. És una emergència i és una situació que necessita l'actuació ja. La secretària ja ha explicat bastants dels projectes que fem plegats, que alguns són liderats per ells i per elles, i aquí ha citat la taula Salut Natura, la col·laboració en les diferents estratègies de canvi climàtic i d'emergència climàtica, etc. Hem parlat de sequera. Jo he parlat també del POCS, de l'actuació enfront a l'onada de calor, que ja no és onada, sinó és una situació continguda d'increment de temperatures. Deixeu-me simplement que insisteixi també en el PINSAP, que és el nostre Pla Interdepartamental Intersectorial de Salut Pública, que també s'explicarà en el curs, i que van començar ja en l'any 2014, per tant, prèviament a lo del Lancet Countdown, lligant una miqueta en totes les estratègies de salut, en totes les polítiques, i ha anat evolucionant en aquest sentit i han anat fent diverses edicions, ja us ho explicaran. I deixeu-me també que insisteixi en un dels elements que té que veure també i que hem dit, no? L'alimentació, que sigui una alimentació responsable en el nostre planeta, no? I aquí tinc que citar, per exemple, la nostra guia de petits canvis per menjar millor, que també van consensuar en el Departament d'Acció Climàtica, que també van consensuar en el Departament d'Educació i que ja van fent l'any 2018. I en la guia dels petits canvis per menjar millor ja deien des d'aquell moment que la salut no podia entendre sense sostenibilitat i sense impacte en el planeta. I, per tant, quan mireu la guia, que està accessible i que està i que teniu en format de fullet, en 9 idiomes i en moltes coses, veureu que per cada aliment, per cada recomanació, que al final és menys carn vermella, més fruita, més verdura, més aigua d'aixeta i més els altres elements d'una dieta responsable en el planeta, doncs veureu que hi ha consells per com fer-lo el més sostenible. I res més, agrair molt a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, també al RISTRESCAT, i agrair a totes les persones que s'heu apuntat, no per fer el curs, que estic segura i que us ho agraeixo també, però estic segura que gaudireu molt, i per tant això també és molt bo, sinó també per la tasca que feu cada dia per impulsar la salut humana i la salut planetària. Moltes gràcies. Moltes gràcies, secretàries, per les vostres paraules de benvinguda, molt rellevants i inspiradores per la jornada d'avui i també pel vostre compromís amb la salut planetària que ja heu demostrat en diverses ocasions.
Jo sóc la Carla Oliva, metgessa, actualment a la RIS3CAT 2030 al Departament de Recerca i Universitats i també al Col·legi de Metges, liderant la nova secció col·legial d'Acció Climàtica i Salut Planetària. I us acompanyaré durant tot el seminari, faré les moderacions i presentacions. Per començar, sumar-me a les secretàries, que estem molt contents de la rebuda que ha tingut el seminari. Som molta gent, moltes gràcies als que heu vingut aquí presencialment, fa molt goig veure la sala així de plena, i també moltes gràcies als que ens esteu seguint online, que em diuen que sou uns 240-50. I ens fa especial il·lusió el fet d'haver arribat a tots els sectors de l'administració, amb inscrits a tots els departaments de la Generalitat i també molts inscrits en l'àmbit local, i remarcar que comptem amb perfils llavors molt diversos, que van més enllà de la salut i del medi ambient, i això fa palès que la salut planetària és una cosa que ens interpel·la i que és cosa de tots i totes. I res, abans de començar, voldria fer un reconeixement i agraïment a les persones del grup motor organitzador que han fet possible aquest seminari, que li han dedicat moltes, moltes hores, a la Fina Batlle, la Pilar Vendrell, l'Albert Jiménez, així com a l'equip de l'escola, el Josep Maria Nin i la Laura Muñoz. Sisplau, un aplaudiment per ells. I gràcies, secretària, si ara deu baixar. Gràcies. Ara explicaré molt breument com està organitzat el seminari i seguidament passarem a escoltar les interessants ponències que tenim pel dia d'avui. El seminari comptarà de 4 sessions, com heu pogut veure. La d'avui és presencial i online, però les següents seran totes online. Avui tractarem les bases conceptuals de la salut planetària. El dia 16 d'abril, el dimarts que ve, tractarem la vessant ambiental de la salut planetària amb diferents ponents. Parlarem de crisi ecològica, de sistema alimentari, sistema de producció i consum, biodiversitat. Alguns dels ponents ens acompanyen avui aquí, també moltes gràcies per ser-hi. La tercera sessió és el 23 d'abril i tractarem la vessant social de la salut planetària. Parlarem de salut i benestar a les nostres ciutats, després de l'impacte de la crisi ambiental a la nostra salut, les resistències antibiòtiques, i també parlarem de One Health, d'aquest marc de salut integral i com es suma també al concepte i al marc de salut planetària. També tenim aquí alguns ponents que ens acompanyaran, gràcies per venir avui. I el quart dia, el 30 d'abril, parlarem d'experiències i bones pràctiques, i ens acompanyarà també l'Arnau Caral, l'Esteve Saltó, l'Anna Estella, el Gabriel Borràs, la Sandra Carrera, l'Anna Martínez, el Ferran Campillo, la Gemma Brunet, la Sara Tolosa i la Paula Pérez, i ens explicaran des d'estratègies de la Generalitat a casos i experiències d'èxit que estan passant arreu del territori. I important, als que ens seguiu online, si voleu fer alguna pregunta pel debat del final, escriviu-les a l'espai de preguntes i respostes Q&A del Zoom, perquè les preguntes del chat no es tindran en compte, d'acord? Sisplau, tingueu en compte. I així que comencem. Parlarem de la introducció i bases conceptuals de la salut planetària, i ens acompanyarà el Josep Maria Antó Boquer, que ens explicarà aquestes bases conceptuals de la salut planetària, la Margarita Triguero Mas, que es connectarà online, que ens parlarà dels límits planetaris socialment justos i ecològicament segurs, i l'Anna Bocio Sanz, que ens explicarà els determinants socials de la salut. I per la primera ponència tenim el... Bueno, Josep Maria, si vols pujar a la tarima, moltes gràcies. Tenim el privilegi de poder comptar amb en doctor Antó Boquer, que ens farà l'obertura del seminari explicant-nos l'origen i el context en el qual emergeix el marc de salut planetària, les seves bases conceptuals i la importància d'adoptar aquest marc holístic i sistèmic per abordar gran part dels reptes als quals ens afrontem com a civilització. En Josep Maria Antó és professor de recerca a l'Institut de Salut Global de Barcelona, IES Global, i catedràtic emèrit de Medicina a la Pompeu Fabra. Des del 2016 lidera una estratègia per a la salut planetària tant a IES Global com a la UPF perquè aquest nou concepte es difongui i s'adopti internacionalment.
És codirector del Màster Interuniversitari de Salut Planetària UOC, UPF i ES Global, que va iniciar-se el 2021. Actualment és copresident de la Plataforma Europea del Lancet Countdown on Health and Climate Change i membre del Consell Assessor per al Desenvolupament Sostenible, el CATS. Doctor Antó, què és la salut planetària, quin és l'origen d'aquest marc conceptual i quins són els punts més importants que hem de conèixer? Quan vulguis. Molt bé, Carla. Si em permeteu, faré la presentació dret. Sí. Ara? Sí. Bueno, en primer lloc, això és fantàstic. Heu organitzat un curs que em sembla fantàstic, que em fa moltes ganes de seguir-lo. Mirant una mica enrere sembla com un somni que en tan poc temps estiguem en aquest punt i per tant un agraïment immens a les persones i a les institucions que ho heu organitzat i especialment a les professionals i els professionals que us hi heu apuntat, perquè d'alguna manera vol dir doncs, que això us preocupa, que hi ha un interès i que hi ha un desig de que tots millorem la formació. No? També m'agradaria començar poder per les al·lusions, a dir, jo, com veureu ara, el 2015 no sabia el que era la salut planetària. I fins l'any 2020 no vaig tenir l'oportunitat de dedicar-m'hi a temps complet. I per tant, veieu en la meva presentació doncs, la d'una persona que també és relativament nova en un camp que per definició és nou. No? Ara això hauria de passar, exacte. I el punt de partida que explica que presentem aquesta idea de la salut planetària, de la qual breument presentaré el concepte, després explicaré una mica les diferents estratègies o tipus d'intervencions i finalment tornaré una mica sobre el que entenc que pot ser un enfocament de salut planetària. Doncs l'origen del concepte està en aquesta realitat, en el fet que hem parlat de crisi del clima, parlem una mica més de biodiversitat, però a més és l'alteració dels sistemes del sol, de les aigües dels oceans, de les aigües fresques, dels fluxos de nitrogen i de fòsfor en la Terra, dels aerosols, del ozó. I afortunadament tenim aquest model que han desenvolupat un grup ampli de científics de la Terra, interdisciplinar, que es diu el model dels límits planetaris, els planetary boundaries. I teniu aquí un link amb una pàgina web del Centre de Recerca en Resiliència de la Universitat d'Estocolm, que lideren aquest tipus de models. I el que és bo és que aquests models són models que tenen una forta base empírica, són models que tenen tractaments quantitatius i que s'estructuren amb aquests nou àmbits, des del clima, passant per la biodiversitat, és la integritat de la biosfera, fins als oceans, els aerosols atmosfèrics o les noves entitats que agrupa la contaminació per productes químics, plàstics, etc. Però el que és important és que per cada un d'aquests àmbits han pogut identificar paràmetres de control mesurables, com la concentració promig de CO2 en l'atmosfera, a sobre dels mars, que els hi permeten dir, si passem aquest dintell, estem abandonant la zona d'estabilitat dels sistemes de la Terra. I és això que posen en color verd. Mentre ens mantinguem en la zona d'estabilitat, podrem estar confiats que després de l'hivern vindrà la primavera i després de la primavera vindrà l'estiu i que les condicions seran raonablement semblants a les que hem tingut en el passat. Si abandonem aquesta zona verda, aleshores entrem en una fase, en un context d'inestabilitat que per la pròpia complexitat dels sistemes i pel grau encara limitat del coneixement es fa difícilment predictible. És a dir, les conseqüències no són fàcils de predir. Seran pitjors que les que estem veient, segurament seran més en cascada, seran més complexes, però els és difícil predir fins a on poden arribar aquestes conseqüències. Aquest és l'últim anàlisi del 2000, publicat el 2023, en el qual jo només parlo de límits segurs i, per tant, de l'estabilitat d'aquests sistemes de la Terra. I la conclusió és que, com veieu, amb 6 d'ells ja no estem en la zona d'estabilitat. Estem en la zona d'inestabilitat i, per tant, d'impactes creixents i fins a cert punt
impredictibles. Un avenç que em sembla d'un significat extrem en aquest últim anàlisi és que aquests autors han anat més enllà i han incorporat també mètricament el concepte de justícia en aquests límits, que és el dels que us parlarà la Margarita Triguero. I la mala notícia és que, per exemple, en el que veieu els aerosols atmosfèrics, aquests aerosols atmosfèrics són importants perquè la concentració regula part dels sistemes de circulació de l'aire a gran escala, la contaminació atmosfèrica de les ciutats, de les fàbriques, de l'agricultura, la contaminació atmosfèrica contribueix als aerosols. No? I aleshores, en aquest anàlisi, la conclusió que us explicarà l'Aita és que estem en la zona verda encara des del punt de vista de l'estabilitat ecològica, però ja no hi estem des del punt de vista de la justícia, perquè la contaminació atmosfèrica és causant de més de 6, entre 6 i 8 milions de morts a l'any, distribuïdes de manera totalment inequitativa i injusta. I és clar, en aquest context, per mi una pregunta que segueix sent clau, perdó, és aquesta, no? I això què té a veure amb la salut humana? Sí, és obvi que aquests impactes afecten a la salut, però les solucions són les mateixes, estan directament o només estan indirectament connectades? I això és el que crec que contesta aquesta idea, el que porta aquesta idea de la salut planetària, no? Que és una manera, d'entrada, no és la salut del planeta, que és una idea que costa molt d'erradicar, la salut del planeta és la salut del planeta, la salut de les plantes és la de les plantes, la dels humans és la dels humans. La salut planetària és la salut humana en el juntament amb la salut del planeta i amb sistemes socialment justos i equitatius. I aquest article, el 2015, comença amb una pregunta, perquè aquí la qüestió és fer-se preguntes, és com avancem en el coneixement, no? I una pregunta que jo no m'havia fet mai després de 30 anys de treballar en salut ambiental. I la pregunta era, bueno, i per què en els darrers 50 anys la salut global ha anat evolucionant, millorant, a poc, però millorant, l'esperança de vida, la mortalitat infantil, amb grans desigualtats, però millorant. I, en canvi, la salut del planeta ha anat en la direcció contrària. No estem dient cada dia que la salut del planeta és molt important per a la salut humana. Com s'explica que vagin a l'inrevés? I aquesta comissió interdisciplinar diu, ens temem que la resposta és senzilla. Estem millorant la salut humana a expenses dels recursos naturals del planeta i no n'hi hauran per a les generacions futures. Vivim en un model de salut en els països rics, els països capitalistes, els països industrialitzats d'alta renda, que tenim un model de salut que no és sostenible ni pel reste de la humanitat ni per a les generacions futures. I aquí aquest grup proposa una definició que és aquesta, l'assoliment del nivell més alt possible de salut, benestar i equitat a tot el món, molt important. Com? Amb una atenció raonable, curosa, amb els sistemes humans, els polítics, els econòmics i els socials, que configuren aquests límits del planeta en els quals ens podem desenvolupar. Fora d'aquests límits, doncs, tornarem a ser bactèries. Això porta una idea molt senzilla a dintre. No podem seguir parlant de salut humana si no parlem al mateix temps de salut del planeta. Disculpeu, sembla senzill, però a mi em sembla que és una idea molt radical. És a dir, hem d'interioritzar la salut del planeta a la salut humana. Hem de deixar de veure la salut del planeta com un determinant de la salut humana. Hem de veure-la com a part intrínseca de la salut humana. I això probablement és el que va fer que jo canviés la meva manera de pensar en salut pública i em posés a parlar de salut planetària. Com que vaig haver de buscar una manera pedagògica d'explicar-ho, vaig anar a parar amb aquesta taula de 2x2, amb un intent de simplificació. Pensem en coses que són bones pels humans i són bones pel planeta, o que són dolentes per la humanitat i són dolentes pel planeta, o contradictòries, bones i dolentes. I això permet identificar 4 situacions molt senzilles que descriuen bastant bé l'agenda de salut planetària. La ideal, el que és bo i bo. I aquí el concepte són cobeneficis, les ciutats saludables, l'alimentació sostenible, moltes altres. Accions que són bones pel planeta i per nosaltres. I en l'altre context, les dolentes, com el tabac, els productes químics,
I després les contradictòries, no? Bones per nosaltres, com els sistemes de salut o els antibiòtics, però dolentes pel planeta. I n'hi ha alguna de dolenta per nosaltres que sigui bona pel planeta? Per mi aquesta és una qüestió fins a ser punt filosòfica, difícil. Amb la Cristina O'Callaghan vam escriure un article sobre el Covid-19 com una malaltia de l'antropocè en els primers mesos de la pandèmia, en plena ignorància, no? Atreviment. Aquí diguem que ja se'n parlarà altres dies i jo no m'hi entretindré, però us voldria posar molt breument tres exemples que em sembla que il·lustren aquesta matriu de la salut planetària. La primera, un estudi complex amb molts models matemàtics encapçalat per un grup de l'Imperial College a Londres, que el que van fer és agafar tot el coneixement científic que tenim de moltes coses, construir models que permetin dir si fem canvis polítics en el sector del transport, de l'energia i de l'alimentació, que en termes de mitigació siguin consistents amb l'acord de París, quins cobeneficis en salut tindrem? I, evidentment, complex, incertesa. Però el resultat és, en aquests 9 països que veieu aquí, 1,2 milions de morts anuals menys per millores en la qualitat de l'aire, 5,9 milions menys de morts evitables per millores en l'alimentació i 1,15 milions menys de morts anuals per millores en l'activitat física. Hi ha molts estudis, o bastants, molts no, però bastants estudis que donen resultats consistents amb models diferents, amb altres contextos, alguns globals. Hi ha un estudi molt citat d'un investigador del Centre de Clima del País Basc que ha analitzat el cost econòmic d'aquestes morts a nivell global equival al cost de la mitigació. En l'altre extrem, ara estem en el debat del tabac. Novament, canvis en el tabac que arriben tard, que són tímids, que són insuficients, segurament són els possibles. A l'any 2017 hi ha un informe de l'OMS, per mi va ser una sorpresa, el tabac, una de les pitjors pràctiques agrícoles existents, és causa de deforestació, degrada el sòl, desertifica, és un dels cultius dels conreus mediambientals més difícils. Una cigarreta, això prové d'un altre estudi diferent, una cigarreta costa en el seu cicle de producció 3,2 litres d'aigua, una sola cigarreta. Per tant, és evident que el que hem de fer és el que alguns països diuen, que és que hem de garantir constitucionalment el dret a tenir generacions lliures del tabac. I no ho hem de fer només per salut a curt termini, ho hem de fer perquè això és clau també com a política de mitigació. I aquest és més complex perquè és el sistema de salut, que és bo per nosaltres, ho hem vist a la pandèmia, quan es fa servir bé, però té un impacte. I ara ja hi ha bastants estudis sobre això, no ho sabíem, però jo he escollit aquest, que és relativament recent del sector sanitari holandès. Encara no tenim estudis amb aquest detall a casa nostra, però podeu veure aquí que el que estimen és no només els gasos d'efecte hivernacle, sinó l'impacte del sistema sanitari en l'extracció de materials, el consum d'aigua fresca, el canvi climàtic, l'ús del sol, la generació de residus, i com podeu veure, estan entre el 4 i el 13% dels impactes nacionals. Per tant, és obvi que els sistemes de salut sanitaris ens toca posar-nos al davant de fer-nos sostenibles, perquè som una part important d'aquests impactes i tenim l'oportunitat de ser líders i de predicar l'exemple. Els hospitals són una part molt important, especialment perquè concentren tecnologia i en conjunt veieu gairebé el 50% dels medicaments i els productes químics. Això varia, depèn dels estudis, estem fent un estudi ara sobre Catalunya, però més o menys això és extrapolable a molts altres països d'Europa. I aquí heu vist tres exemples que la lògica és la mitigació. Tenim una oportunitat que no esperàvem tenir fa 10 anys, que és si som capaços de fer la mitigació que cal per tornar a l'estabilitat del planeta, els guanys de salut són tan grans que això canvia l'agenda de salut pública. No haguéssim pensat mai tenir l'oportunitat d'aquest nivell de guanys de salut. I per tant, aquesta idea de mitigació i cobenefici. Però els impactes
que ja estan aquí, com el que deia la doctora Cabezas de la calor extrema, també ho deia la secretària d'Acció Climàtica, estan aquí per quedar-se, probablement en el millor dels escenaris pel que ens queda de segle. I aleshores la lògica és adaptar-nos. Però això també exigeix una manera de pensar més radical que la que estem fent servir fins ara. Aquest estudi, al qual ha fet referència la doctora Cabezas, va néixer de la frustració d'alguns investigadors a Salut a IES Global de veure que durant l'estiu del 2022 les notícies que sortien sobre l'augment de mortalitat eren erràtiques, eren contradictòries i des del nostre punt de vista, a més, eren poc creïbles. I aleshores el Joan Ballester va liderar un estudi que va costar un any de fer amb dades de tota Europa, aplicant models d'última generació. I el resultat és el que ha avançat la doctora Cabezas, més de 60.000 morts a Europa. Però fixeu-vos, a Catalunya, 1.772. Si teniu dades diferents, doncs estaria bé que les poséssim junts i a veure què és. No? Però 1.772 és molta mortalitat durant l'estiu del 2022. A Espanya, 11.000. El Momo, oficialment en els diaris, diu 4.000. No, no són 4.000. Ho ha mirat el CSIC, ho hem mirat nosaltres, són 11.000. I això què vol dir? Que els plans de protecció de les onades de calor o de la calor a l'estiu són insuficients. I estaria molt bé que sapiguéssim aquest estiu quantes morts van prevenir els plans d'actuació i què hem de fer perquè la prevenció sigui molt més ampla i estigui a l'alçada d'aquest tipus d'impactes. I aquesta és la idea d'adaptació. I això ho podeu extrapolar a moltes altres situacions, no només la calor. I en conjunt, aquí veieu com evoluciona l'agenda salut planetària, producció d'aliments sostenibles, aqüicultura i pesca, dietes saludables, solucions integrades del sòl, beneficis conjunts per la salut i el medi ambient, gestió racional de productes químics, ciutats sostenibles, accés a la planificació moderna, ara que hi ha tants països que estan fent regressió amb les legislacions sobre la planificació familiar, el dret a l'avortament, etc. No? I integrar la cura del medi ambient amb els sistemes de salut. I potser necessitem departaments trans, alguna cosa haurem de fer. I voldria acabar dient aquesta agenda, darrere d'aquesta agenda de temes, hi ha un cert enfocament, una manera de veure els problemes. No? I jo la resumeixo amb aquests quatre punts. Primer, pensar en termes de complexitat. Això ja no és el tabac produeix càncer de pulmó o el sedentarisme produeix malaltia cardiovascular. No, això són models complexes de moltes coses que interrelacionen entre elles. I aquí, incertesa, que no és només l'estadística, és molt més, incertesa del coneixement dels models, etc. No? Per definició, multidisciplinarietat i transdisciplinarietat, perquè és inherent a la complexitat. I finalment aquest duet imprescindible que és urgència i equitat. Urgència i equitat. I aleshores, aquest és un exemple amb un article que bàsicament l'he posat per citar l'article. És un article molt recent en el Lancet, es diu Pathfinder Report. Han fet una cosa fantàstica aquesta gent, que és han buscat intervencions publicades en literatura a tot el món en les quals la informació permeti mesurar tones de CO2 mitigat i equiparar-les a anys de vida perduts, o al revés. Tones mitigades, prevenció d'anys de vida perduts. Hi ha una mètrica. No? Però aquesta figura l'he escollit perquè il·lustra bé la complexitat. I aleshores agafeu el que agafeu, Albert Urbà, no? Doncs Albert Urbà aquí, Albert Urbà aquí, doncs afecta la calor, afecta el transport actiu, afecta la qualitat de l'aire, la qualitat de l'aire afecta la qualitat de l'aire dels domicilis, etc. Per tant, complexitat i multidisciplinaritat. Hi ha models, hi ha una nova generació de models per fer això, que és el que hem de fer amb salut, amb epidemiologia, etc. No? I l'altra és la de la urgència. Aquest és un diagrama que ve d'un document clau, el GeoSix, ara s'està fent el GeoSet, és l'anàlisi que fa les Nacions Unides de l'Estat de Salut del Medi Ambient, perfecte, i podeu veure que amb aquest diagrama exemplifiquen el drama en el que estem posats, que és l'augment de temperatura. Estem molt lluny de l'1,5 graus, necessitaríem polítiques que ells posen aquí transformadores, que sabem, són les que generen conflicte, complexitat, incertesa, en fi, de tot. No?
Si seguim com fins ara, passarem dels 3,4 aquest segle. I si som capaços de fer polítiques millorades, doncs poder, amb sort, ens situarem per sota dels 2,5 graus. I el que ens diu l'IPCC, que pateixen molt per l'estabilitat del sistema, és, escolta, entre 1,5 i 2 hi ha molta diferència. Per tant, millor per sota de 1,5. Clar, el repte és fer aquest tipus de polítiques transformadores per les quals necessitem la societat, necessitem empenta, necessitem coneixement, necessitem política. No? I això està en el cor dels ODS. I aleshores, també fent honor en el CATS, ja fa temps que no deixo de parlar de salut planetària, al mateix temps no parlo dels objectius de desenvolupament sostenible, no? Que són molts, que les interaccions entre ells són molt complexes, que a vegades ens perdem una mica, i al costat teniu un gràfic d'una cimera que es diu El nostre futur, el nostre planeta, feta per la Fundació dels Premis Nobel a Suècia, l'Acadèmia Nacional de Ciències dels Estats Units, l'any 21, durant la pandèmia. I aleshores és un gràfic que em va agradar molt, que és aquest de dir, escolta, el repte que tenim aquí amb els objectius de desenvolupament sostenible, el repte és com reintegrem la societat, en groc, dins dels límits sostenibles de la biosfera, en blau, a través d'estratègies que redueixin la inequitat. Això, afortunadament, no és només una idea. Hi ha també un camp de coneixement que avança sobre això. I el mateix grup que fa els límits planetaris, fa uns anys, el 2018, va preparar un informe que no ha tingut massa difusió, que a mi em sembla superinteressant, pel Club de Roma, en el qual van fer servir un grup de models que en diuen Terra 3, i aquest grup de models té més de 100.000 punts de dades entre el 70 i el 2015, i són aquest tipus de models complexes, amb molta computació. I aleshores el que fan és predir fins al 2050 quin serà l'evolució en el nombre d'ODS, d'objectius que podem assolir en funció dels límits planetaris. I el que diuen aquests models és el model de business as usual, anem avançant una miqueta a poc amb ODS, però a base d'anar caient amb els límits planetaris, la qual cosa molt aviat farà que també anem enrere amb els objectius de desenvolupament sostenible. I aleshores modelen quatre tipus de famílies de models, no? El mateix, ràpid, més fort i el que diuen intel·ligent. I aleshores amb aquests models, ells, que és una anàlisi molt global, arriben a la conclusió que el repte és acostar-se a aquest tipus de polítiques transformadores, no? Reduir un 50% les emissions de carboni cada dècada, augmentar la productivitat dels sistemes alimentaris fent-los sostenibles amb un 1% més cada any, nous models de desenvolupament en els països més pobres, redistribuir la riquesa, que el 10% més ric no tingui més del 40% de la riquesa, i amb aquesta redistribució de la riquesa finançar l'educació i la salut. Això, doncs, sembla una utopia, les utopies fan falta, la salut planetària té bastant d'utopia, però darrere hi ha coneixement, hi ha experiència pràctica i jo crec que hi ha un pervindre d'un cert optimisme dins de la dificultat del context pel que fa a les possibilitats, doncs, de millorar la nostra societat. Moltes gràcies. Això és una fotografia d'Isaac Cordal en la que l'home blanc ric està fent la migdiada amb una mascareta, però la fotografia està feta abans de la pandèmia i està feta a Sumatra denunciant el monocultiu de l'oli de palma, i una nena que estava per allà es va costar veure aquesta mini escultura i l'artista va fer la fotografia. Crec que transmet esperança. Moltíssimes gràcies, doctor Antó, per la presentació. Sempre és un plaer escoltar-te. I com molt bé ens ha explicat en Josep Maria Antó, l'estabilitat i la resiliència dels sistemes naturals de la Terra i la salut i el benestar humà estan inseparablement lligats. No obstant això, les seves interdependències sovint són poc reconegudes i, conseqüentment, això provoca que moltes vegades siguin tractats de manera independent, sense una visió integrada, transformadora, ni d'equitat i justícia.
Ara la Margarita Triguero Mas ens explicarà amb més detall la gran importància de l'equitat i la justícia en el marc de la salut planetària i quins són els límits socialment justos i ecològicament segurs recentment quantificats en un estudi a l'article, bueno, de la revista Nature. Fantàstic. Ens sents, Margarita? Carla? Espera, et presento un segon, perdona. Vale. La Margarita Triguero Mas és investigadora sènior a la Universitat Oberta de Catalunya, on també és professora del màster de salut planetària UOC-UPFIS Global des del 2021. Al mateix temps és investigadora associada a l'Institut de Salut Global de Barcelona i al Laboratori de Barcelona per a la Justícia Ambiental Urbana. Actualment cocoordina el projecte Horizon Europe Green Me sobre el contacte amb espais naturals i l'equitat en salut mental. Doctora Triguero, quins són els límits planetaris segurs i justos en termes d'estabilitat i resiliència als sistemes naturals de la Terra, però també en termes de benestar humà, equitat i justícia? Quan vulguis. Moltes gràcies. Gràcies, Carla, per la introducció. Entenc que em sentiu bé. Sí. I perdoneu no poder estar presencialment amb vosaltres. Estic fora de Barcelona esperant que finalitzi l'operació que estan fent a la meva mare. Gràcies a l'equip organitzador per convidar-me a formar part d'aquest seminari sobre salut planetària. I, Carla, entenc que et puc anar dient següent i ja em aniràs passant les diapositives a tu, correcte? Sí, correcte. Vale, fantàstic. Doncs podem passar a la diapositiva següent. Bé, em va fantàstic que el doctor Antó hagi acabat amb aquesta idea de com la salut planetària es relaciona amb l'utopia, amb visions utòpiques, perquè crec que la meva presentació encara ens endinsarà més en aquesta visió més utòpica. Començaré rescatant una mica el que ja hem sentit per part del Josep Maria, Antó i les secretàries tant de Medi Ambient com de Salut, no? Com aquesta idea, els impactes de l'antropocè en aquestes diferents dimensions del sistema Terra tenen efectes, no? En l'aigua que tenim accessible, en com ens podem alimentar, en les condicions de feina que tenim, quins patògens existeixen, etcètera, etcètera, no? Però el que vull destacar avui sobretot és que aquests impactes varien substancialment entre grups sociodemogràfics, també entre geografies. Bàsicament el que vull dir és que l'antropocè està marcat per desigualtats socioambientals persistents. Si passem a la següent diapositiva, us he posat uns exemples d'aquestes desigualtats socioambientals que en alguns casos s'estan disminuint, en alguns casos s'estan mantenint i en alguns casos fins i tot estan incrementant. En aquesta diapositiva teniu dos exemples en el context d'Europa de com aquestes desigualtats socioambientals han estat incrementant. Per exemple, en el cas del primer gràfic teniu les molèsties pel soroll, autoreportades, i el que mostra el gràfic és què ha passat entre les desigualtats per diferents grups sociodemogràfics respecte a aquesta percepció de soroll. Les barres blaves indiquen que hi ha hagut un augment en les desigualtats d'aquesta percepció. I podeu veure en general en el gràfic, no? En els diferents països on s'ha incrementat els grups més desprivilegiats al llarg del temps, han cada vegada percebut més molèsties de soroll en comparació amb els grups més privilegiats. A la part de la dreta teniu els resultats d'un altre informe que va fer l'Agència Europea de Medi Ambient, en aquest cas centrant-se en desigualtats al llarg del temps per contaminació atmosfèrica. I el que veien era que en el cas de Regne Unit, mirant els nivells d'ozó, al comparar les àrees més desprivilegiades amb les àrees més privilegiades, veien que entre 2005 i 2006 les àrees més desprivilegiades tenien 1,4 vegades més exposició a ozó que les àrees més privilegiades. I veient un període de temps més recent, entre 2013 i 2014, aquesta diferència augmentava. De fet, passava a ser 1,7.
Centrant-se més específicament no en Regne Unit, sinó en el cas de Londres, en el mateix informe els autors el que mostren és que per els nivells de concentració de diòxid de nitrogen, tot i que per tota la ciutat de Londres, entre 2001 i 2011, aquests nivells de diòxid de nitrogen havien millorat i s'havien acostat als nivells establerts per la Unió Europea, això sí que havia passat a totes les àrees més privilegiades. Totes les àrees més privilegiades de la ciutat tenien valors per sota dels que estableix la Unió Europea, però en el cas de les àrees més desprivilegiades, només un 70% de les àrees arribaven a complir amb els llindars establerts per la Unió Europea. Passem a la següent diapositiva. Tal com ja indicava Nacions Unides al publicar l'Agenda 2030 pel Desenvolupament Sostenible, és important que avancem assegurant-nos que no deixem a ningú enrere. No? Quan parlo de que en l'antropocè tenim aquestes desigualtats socioambientals persistents, i poso èmfasi per aquesta importància de no deixar ningú enrere. I quan diem no deixar enrere a ningú, a qui ens estem referint i com? Crec que per entendre millor què vol dir això de no deixar enrere, és important diferenciar entre igualtat, equitat i justícia, que són termes similars, que moltes vegades utilitzem com a sinònims, però que no acaben de ser exactament el mateix. No? Desigualtat seria quan tenim diferents individus o diferents comunitats que tenen diferents possibilitats d'accedir als recursos o a les oportunitats. Però aquests recursos, aquestes oportunitats, són més accessibles per alguns i són menys accessibles per altres, o estan distribuïts de manera desigual. No? Podeu veure aquí en l'arbre, per exemple, en un cantó de l'arbre hi ha moltes més pomes, no?, que l'altre cantó de l'arbre. Si passem a la següent diapositiva, veiem què seria llavors igualtat. Doncs igualtat seria que es proporcionen les mateixes eines a cada membre, a cada ciutadà, a cada grup social, perquè accedeixi a aquests recursos, a aquestes oportunitats, sense tenir en compte si parteixen del mateix punt o no, i sense tenir en compte si la distribució d'aquests recursos és igual o no és igual. No? Veieu aquí el dibuix, donem el mateix tipus d'escala als mateixos individus, per uns sí que ha millorat la situació, no? Ara pot accedir a totes les pomes que vol, però l'altre està més o menys en la mateixa situació que estava anteriorment. Si passem a la següent diapositiva, veiem el següent concepte, que seria equitat, que seria, com jo ho entenc, un pas més. No? En aquest cas, proporcionem eines o possibilitats diferents a cada grup social, segons les seves necessitats, per assegurar que tots poden accedir als recursos o a les oportunitats. Tot i així, com vèiem inicialment, no, l'arbre segueix tenint una distribució desigual de les pomes. No? Els recursos, les oportunitats segueixen sent desiguals. I en aquest cas, doncs, els dos individus poden accedir, però un pot accedir a moltes més pomes que l'altre. I passem a la següent diapositiva. La justícia seria aquest enfoc en solucionar les fonts de desigualtat, els desequilibris de poder, de manera que tothom inicialment ja té les mateixes possibilitats d'accedir a la mateixa quantitat i qualitat de recursos o d'oportunitats. I així la justícia mediambiental seria, doncs, aquest enfoc en aquesta solució de les fonts de desigualtat o dels desequilibris, perquè tothom tingui la mateixa possibilitat d'accedir a recursos i oportunitats ambientals. Si passem a la següent, doncs, aquesta confluència de desigualtats socials i ambientals, següent, és un tipus d'interseccionalitat. La interseccionalitat es reconeix com la intersecció, la confluència de diferents identitats. Normalment, quan parlem d'interseccionalitat, pensem en la identitat que pot ser el gènere, l'edat, la raça, la sexualitat, però també podem entendre com una d'aquestes identitats o dimensions l'exposició ambiental. Aquestes diferents identitats, el que és interessant és entendre que creen formes úniques de privilegi i de desprivilegi.
en el sentit que si agafem cada una d'aquestes identitats de manera separada, no podrem entendre la totalitat del privilegi o del desprivilegi. És a dir, si només pensem en dona o si només pensem en ser immigrat o no immigrat, no entendrem el que és per una dona immigrada experimentar determinada realitat social. Següent. Un exemple d'interseccionalitat en el camp de la justícia mediambiental, que per mi almenys és com fàcil d'entendre, és si pensem en el context de les onades de calor, si pensem en les persones immigrades, prenem un pas més enllà i pensem en les persones immigrades amb feines manuals, és a dir, les més desprivilegiades, podem entendre que, o podem tenir una idea de que aquestes persones tindran més exposició ocupacional a les altes temperatures, perquè treballaran al camp o, si pensem a més en la identitat molt sovint de les dones, doncs aquestes persones immigrades amb feines manuals dones treballaran sovint netejant escales amb poca ventilació o passaran moltes hores cuinant amb aquesta font extra de calor. Llavors tindran aquestes exposicions mediambientals molt més pronunciades que altres grups poblacionals. Següent. La justícia mediambiental és rellevant en el context de la salut planetària perquè, com hem estat dient, no?, en aquestes primeres diapositives, els reptes ambientals, la degradació ambiental, la degradació de les diferents dimensions del sistema Terra estan interconnectats amb injustícies socials. És a dir, determinades comunitats, determinats grups, els més desprivilegiats, tenen majors impactes en salut perquè tindran menor capacitat d'adaptació, perquè el seu estat de salut basal ja és pitjor, perquè tenen altres determinants de salut pobra, com pot ser doncs, pobresa, racisme, poc accés a aigua potable, menys seguretat alimentària, no sé, podem pensar-ne molts, eh? Viuen en llocs on hi ha, en el seu barri, hi ha instal·lacions de residus perillosos, etc. Però també perquè tenen menor poder per decidir o per afectar les decisions que es prenen sobre diferents aspectes ambientals. Següent. En aquesta direcció de relacionar la salut planetària amb la justícia mediambiental s'ha definit el concepte de justícia del sistema Terra. El concepte s'ha definit com reduir els riscos dels canvis ambientals globals al mateix temps que s'assegura el benestar i al mateix temps que es posa l'èmfasi en que els beneficis però també els riscos i les responsabilitats es distribueixin de manera justa entre totes les persones. I en resum, aquest concepte de justícia del sistema Terra és el que teniu a la diapositiva, no? Aquesta idea de permetre a les persones viure de manera justa dins dels límits planetaris. Següent. Per aconseguir que les persones visquin de manera justa dins dels límits planetaris, s'han definit aquests límits planetaris segurs i justos, els que s'ha fet referència ja anteriorment en la presentació del Josep Maria Antó. Aquests límits planetaris segurs i justos es basen de manera general en diferents dimensions de justícia. He posat aquí les principals. La justícia interespècie, que seria aquesta idea de protegir els humans, però també altres espècies i ecosistemes. La justícia intergeneracional, que hem sentit al principi de tot, no?, la secretària de Medi Ambient, l'Anna Bernades, que feia referència a aquesta justícia intergeneracional, no?, aquesta idea de com posem el focus en les relacions i les obligacions entre generacions, per exemple, o l'exemple més clar, no?, és aquesta focus entre les obligacions de la generació present versus les generacions futures. La tercera dimensió de justícia inclosa en aquests límits planetaris segurs i justos seria la justícia intragenerational, que seria doncs, pensar entre els diferents estats, entre els diferents països, entre diferents comunitats i individus, fins a quin punt hi ha justícia o no hi ha justícia en accés a aspectes ambientals.
Llavors tenim la justícia distributiva, que seria enfocar-se en que tots els individus tinguin accés, que la salut de tots es beneficiï de la mateixa manera d'aquest accés ambiental o d'aconseguir parar de degradar mediambientalment el sistema Terra. Llavors tindríem la justícia processal o participativa, que seria l'enfoc en què tots els individus participin en la presa de decisions i que realment les seves veus siguin escoltades i que realment aquests individus tinguin les eines per expressar-se, que no sigui un procés en què donem X eines per tothom i la gent s'ha d'adaptar, sinó que hem pensat exactament què necessita cada persona, cada comunitat per poder expressar les seves vivències i les seves opinions. I per últim, la justícia de reconeixement, que seria tenir en compte diferents valors, diferents usos, diferents percepcions, necessitats dels diferents grups o diferents comunitats. Següent. Així doncs, en comptes d'aquests límits planetaris que es basen en l'equilibri de la Terra a nivell físic natural, no? Els que ens ha ensenyat el doctor Antó, que ell mateix ha dit, aquests límits es centren en l'estabilitat del sistema Terra. Següent. Tenim el que s'ha definit com aquests límits planetaris segurs i justos. Aquí teniu un gràfic de l'estimació que recentment s'ha fet d'alguns d'aquests límits. En concret, els autors van explorar doncs, el límit del clima, la integritat funcional de la biosfera, que seria assegurar-se que els ecosistemes que han estat alterats pels humans doncs, encara poden proporcionar-nos pol·linització, control de pestes, regulació de l'aigua, protecció del sol, etc. També el límit de l'àrea d'ecosistemes naturals intactes per assegurar-nos doncs, que el sistema Terra pugui funcionar tal i com necessitem, no? Que el flux de carboni, de nutrients, d'aigua estigui funcionant. Llavors també dimensions lligades amb l'aigua, tant l'aigua superficial com subterrània, nitrogen, fòsfor i els aerosols, que també el doctor Antó ha fet esmena, no? Aquestes partícules sòlides i líquides suspeses a l'atmosfera. Podeu veure a la figura aquestes diferents dimensions i el que mostren els autors és, amb una línia verda, quan el límit planetari segur i el límit planetari segur i just, o sigui, el límit que ha ensenyat anteriorment el Josep Maria Antó i quan posem aquest enfoc en justícia, quan aquests dos límits coincideixen. Veieu que per la majoria de dimensions, no? la integritat funcional, l'àrea d'ecosistemes naturals, les diferents dimensions de l'aigua i pel fòsfor, aquests límits coincideixen. Però llavors marquen en blau i en marró quan hi ha un disagreement, no? Quan aquests límits no coincideixen. Per exemple, pel nitrogen, veiem que la línia marró i la blava estan molt, molt a prop, però la blava és més restrictiva, és a dir, el límit segur i just és més restrictiu. I això ho veiem encara més clar si mirem els aerosols o el clima, no? Veiem que entre la línia marró, que seria el límit segur, i la línia blava, que seria el límit segur i just, el segur i just és molt més restrictiu. Per exemple, per aquestes dues dimensions, diapositiva següent, sisplau. Per aquestes dues dimensions en què el límit segur i el límit segur i just veiem que són tan diferents, doncs s'ha estimat que mentre pel clima el límit planetari segur seria un increment de 1,5 graus respecte als valors preindustrials, el límit planetari segur i just seria només un grau centígrad. Tot i així, us he posat aquí a la diapositiva un gràfic que il·lustra el que passa amb aquests diferents increments de temperatura. I podeu veure que fins i tot el primer que veiem a l'esquerra de tot del gràfic, no? Amb aquest increment d'un grau, en aquest gràfic que ens mostra els milions de persones exposades a temperatures límits per la supervivència humana durant un període de temps prolongat, segons el canvi de la temperatura mitjana global, doncs fins i tot amb augments de la temperatura global de només un grau centígrad, ja tenim 75 milions de persones exposades a aquesta temperatura extrema durant un període de temps llarg. Per això els autors diuen,
Bé, reconeixem que el límit planetari està avui just, per les nostres estimacions, establim que hauria de ser un grau, però tenint en compte que en un grau ja tenim tots aquests milions de persones exposats i que, de fet, ja hem sobrepassat, no?, aquest grau, estem a 1,1-1,2 graus centígrads, possiblement retornar a aquest grau sigui molt difícil. I això ens fa posar èmfasi en la importància d'adaptar-nos per poder reduir el dany i, sobretot, assegurar-nos que les persones més vulnerables, les persones més desprivilegiades sociodemogràficament, seran capaces d'adaptar-se a aquests increments de temperatura. En el cas dels aerosols, teniu que el límit planetari segur doncs estableixen que és aquests valors de 0,25, 0,50 a ODS, que indica la diferència entre hemisferi nord i hemisferi sud, que el Josep Maria també indicava, no?, la importància dels aerosols, sobretot pels diferents fluxos dins de, a nivell global. Però els autors assenyalen que ja s'ha vist a través del que ha passat en episodis d'explosions de volcans i en models matemàtics que s'han fet, que només una diferència de 0,1 o 0,2 ja comporten disminucions de la precipitació en regions tropicals on hi ha el monsó. Per tant, ells creuen que, o estimen, que aquest límit planetari segur, perquè sigui just, s'hauria de disminuir fins a 0,15. Següent. Volia dir també, o volia assenyalar, que de la mateixa manera que sentíem a la secretària de Salut i el Josep Maria dir-nos el nombre de límits planetaris que hem sobrepassat, no?, en l'estudi que va liderar a Rockström, els autors també indiquen en quin punt estem actualment. I veieu l'icono de la Terra petitonet ens indica on estem actualment i podeu veure que per pràcticament tots, per 7 dels 8 límits planetaris, ja estem més enllà del que seria el límit planetari segur i just, no? Estem més enllà de la línia verda o més enllà de la línia blava. Només pel cas dels aerosols, ells estimen que encara no hem sobrepassat aquest límit planetari segur i just. Següent. També destaquen que aquest traspàs dels límits planetaris segurs i justos està extesa geogràficament. I podeu veure aquí, no?, amb diferents colors, doncs fins a quin punt, com més fosc és el color, més límits planetaris s'estan sobrepassant. Següent. Volia també assenyalar que les estimacions que s'han fet fins ara s'han centrat en fer estimacions quantitatives, no?, amb models matemàtics, estadístics. Per tant, s'han centrat sobretot en els primers tipus, en els primers tres tipus de justícia. I afegeixen algunes consideracions sobre els altres tipus de justícia, però no els poden quantificar. I això em sembla interessant i destacable, no?, de que és genial, és una primera aproximació per començar a pensar com poden ser aquests límits justos, límits planetaris segurs i justos, però segurament ens queda encara molta feina per fer. Següent. Quan pensem en quins són els reptes o aquests obstacles per treballar cap a límits planetaris segurs i justos, i hem sentit a parlar, no?, per les secretàries, sobretot, de com és difícil treballar en la Direcció de Salut Planetària, perquè és un tema complex, transdisciplinar, sistèmic, però també volia assenyalar aquí, no?, com els desequilibris de poder, sobretot quan pensem en els individus, en les comunitats més desprivilegiades, poden fer que treballar cap a aquests límits planetaris segurs i justos sigui especialment complicat. I també com el rol de la població, de la mobilització ciutadana, pot ser un repte, però també pot ser algo que enriqueixi el procés. Soc conscient que em queden com 3 minuts. Sí. Següent.
Volia acabar amb aquesta idea que ja s'ha assenyalat també en les presentacions prèvies, que desenvolupen molt bé tant Gupta com Rockström en els seus articles de 2023, de si volem realment moure'ns cap a aquests límits planetaris segurs i justos, el que ens cal és una transformació justa global. I aquesta transformació justa global ha de ser sistèmica, és a dir, en tots els camps que afecten la Terra i la nostra salut. Ha de fer front als diferents impulsors, als diferents elements que han fet que degradéssim el planeta Terra. Ha d'implicar una redistribució dels recursos i del consum, però també dels riscos i les responsabilitats. I hem de tenir clar que serà una transformació possiblement que no serà lineal, sinó que necessitarem fer una escala i que no serà fàcil, no? Que necessitarem com aquests moments de crisi per generar aquesta transformació. I per acabar, següent, portar com algunes idees molt breus de com podem començar a fer aquesta transformació justa global. Un exemple d'un parc a Portland, en el que el procés per construir aquest parc no venia de l'administració, sinó que va ser una amalgama d'entitats veïnals que es van unir i que van decidir que volien aquest parc, però que volien que per construir aquest parc, en tot el procés, tant en el disseny, l'edificació, el manteniment, estiguessin involucrats i es beneficiés directament els habitants més desprivilegiats del barri. I van tenir en compte això, per exemple, a l'hora de decidir quines empreses construirien aquest parc, no? Centrant-se en que volien que fossin empreses owned, no? que el propietari fos minories racials, dones, el mateix a l'hora de mantenir aquest parc. I per acabar, següent, també crec que per avançar en aquesta transformació justa global, doncs necessitem una recerca que també es centri en disminuir aquestes alteracions del sistema Terra, tenint en compte aquest enfoc de justícia. Portava l'exemple del projecte liderat per la Panajota Godzilla, que començarà a finals d'aquest any, el projecte Embrace, centrant-se en adaptacions al canvi climàtic, enfocant-se o explorant quines eines utilitza la població immigrada. I següent, el projecte que estem coordinant amb la Helen Cole, amb aquesta mirada als espais naturals, tenint en compte aspectes d'equitat i justícia. I ja per acabar, us he posat la diapositiva amb les referències, sobretot les dues primeres referències crec que són les més importants per entendre aquest enfoc dels límits planetaris justos i segurs. I moltes gràcies. Moltes gràcies, Margarita, per la brillant presentació. Ara, la doctora Anna Bocio Sanz, després del que ens ha explicat la Margarita, de la importància d'incorporar aquesta dimensió social amb una visió d'equitat i justícia als límits planetaris segurs que ens havia explicat el doctor Antó, la següent ponència posarem el focus a la salut humana i l'Anna Bocio ens explicarà quins són els determinants de la salut i la necessitat d'adoptar un enfocament holístic i centrat en allò que ens produeix salut. L'Anna Bocio Sanz és llicenciada en farmàcia per la Universitat de Barcelona i doctora per la Universitat Rovira i Virgili. És diplomada en Sanidad per l'Escola Nacional de Salut, codirectora del postgrau en Salut Pública de la UPF-BSM i membre del Consell Acadèmic del Màster de Salut Pública de la Pompeu UAP. Des de l'any 2005 realitza la seva tasca professional a l'Agència de Salut Pública de Catalunya, on actualment ocupa el càrrec de subdirectora general de promoció de la salut. Ha estat professora associada a la Facultat de Medicina i Ciències de la Salut de la Universitat Rovira i Virgili, realitzant docència als ensenyaments de medicina i nutrició humana i dietètica. Ha col·laborat com a investigadora en projectes de recerca i té diverses publicacions a revistes indexades nacionals i internacionals. Anna, doctora Bocio, es considera que la salut no solament és l'absència de malaltia, sinó que és un estat complet de benestar físic, mental i social. Què determina la nostra salut i quins factors del nostre entorn són generadors de salut? Quan vulguis. Hola. Ara?
Hola, ara. Moltes gràcies. Carla, moltes gràcies a tot el grup organitzador per convidar-me a aquesta sessió. La veritat és que és un honor, no?, estar acompanyada d'aquests ponents que són un exemple també, i veure la importància o les ganes de tota la gent que esteu a la sessió per un tema que ens ocupa i ens preocupa a tots com a societat, però també com a administració. Com deia la Carla, a la meva ponència, si... Espera, passo jo des d'aquí, no? Ara. Bueno, una miqueta per situar-vos, farem un recorregut, no?, des de què és el que entenem per salut, com ara definia la Carla, però amb les diferents etapes cap a on ha evolucionat. Moltes de les coses ja les ha comentat el doctor Antó i la Margarita també. Quins són els determinants de la salut? Les desigualtats en salut, que també té molt a veure amb el que ara comentàvem, no?, de l'equitat, la justícia, etc. Aquest enfocament salutogènic de tot allò que ens genera salut i no centrat tant en la malaltia, sinó en les coses que tenim al nostre voltant que ens produeixen salut, i el que diem actius, la promoció de la salut i la salut en totes les polítiques. Què entenem per salut, no? La Carla definia la definició que tots i totes segurament coneixem de l'OMS del 1946, de l'estat complet de benestar físic, mental, social i no només l'absència de malaltia. Ja tenia aquesta visió de mirada cap a què és el que ens produeix salut. Però se centrava molt en el benestar de les persones, no?, en aquest moment. Una de les definicions que a mi personalment m'agrada molt és la del Congrés de Metges i Biòlegs de Llengua Catalana del 1976, en la que defineix la salut com la qualitat de vida o una manera de viure autònoma, solidària i joiosa. Aquesta definició inclou molt, va molt més enllà, ens porta la mirada, no?, cap al benestar i el gaudi, no?, el com vivim amb més gaudiment i, a més, amb solidaritat, és a dir, cap a les altres persones, cap a les altres comunitats i segurament també cap a tot el que té a veure amb el medi ambient. El 2014 es va publicar un article amb el que definia el model de salut de Mayo, que diu que la salut està constituïda per tres dimensions. I aquí sí que parla ja d'aquesta salut, d'aquesta dimensió individual, la dimensió social i la dimensió dels determinants ambientals. Com veureu a la gràfica, en aquest moment es defineix la salut com la capacitat que tenen les persones, els individus, per aprofitar els seus potencials biològics i els adquirits durant la vida per fer front a les demandes de la vida amb aquesta mirada, no?, també de tot el que té a veure integrat amb els determinants socials i els determinants ambientals. Per tant, té en compte aquests cinc conceptes, aquests cinc eixos, no?: les demandes de la vida, el potencial biològicament donat, no?, que tenim cada una de les persones, el potencial adquirit personalment per múltiples causes, que després també anirem veient, els determinants socials de la salut i els determinants ambientals i com interaccionen de manera complexa tots aquests conceptes entre ells. A l'era dels objectius del desenvolupament sostenible, la salut, com també hem anat veient, no?, ve determinada per moltes altres coses, entre els quals hi ha tot el que són els determinants ambientals. I en relació als determinants ambientals, la salut, en aquest cas, no?, algunes de les coses que afecten molt directament seria, per exemple, tot el que és la disponibilitat d'aigua, no? Actualment tenim el problema de la sequera amb totes les dificultats que això comporta, aigua potable, aigua per a consum, amb sanejament sostenible per tothom, garantir l'accés a una energia assequible, segura i sostenible per tothom, o sigui, sempre, no?, l'arribar a tothom i no deixar ningú enrere com a compromís global, adoptar mesures urgents per reduir el canvi climàtic i tots els seus efectes, garantir modalitats de consum que siguin més sostenibles. Abans la secretària feia referència als temes d'alimentació, per exemple, no?, amb tot el que estem fent i impulsant des de Salut Pública amb el foment de l'alimentació saludable, ja li posem també saludable i sostenible, perquè no s'entén, no?, una alimentació saludable sense que sigui sostenible i responsable per cuidar el planeta i la nostra salut. També aconseguir que les ciutats i els assentaments humans siguin inclusius, segurs, resilients i sostenibles, i parlem també de ciutats saludables, no?, amb aquesta... també li podíem posar la coletilla de saludables i sostenibles perquè no traspassar aquests límits planetaris. I tot això són determinants ambientals que al final afecten a l'objectiu 3, no?, de salut i benestar,
que és un dels objectius de desenvolupament sostenible. El concepte de salut ha anat evolucionant, com també hem anat veient abans, no? I ara parlem ja d'una sola salut, parlem del One Health, amb el sentit de que la salut humana, la salut del animal i la salut del planeta estan interrelacionades entre elles i no es pot entendre una sense l'altra amb tots els efectes que puguin tenir. I més enllà d'això, evidentment, la salut planetària, no? Que seria aquesta manera d'entendre-ho ja més global. Què determina la salut? Els que veniu de l'àmbit de salut segurament aquesta gràfica l'heu vist moltes vegades, els que no veniu de l'àmbit de salut potser no tantes, o potser no la coneixeu, però una mica el que diu, no? el que són els determinants de la salut, els determinants socials en aquest cas de la salut, són totes aquelles condicions en què les persones neixen, creixen, viuen, treballen o no treballen, no? Tenen un habitatge o no el tenen, o quines condicions el tenen, on envellim, on ens relacionem, és a dir, amb tot aquells llocs on transcorre la vida quotidiana de les persones i quin impacte té això sobre la salut. Veieu que la salut ve determinada, evidentment, primer pels factors biològics, no? De cada un de nosaltres, factors genètics i constitucionals, l'edat, el sexe, la nostra genètica particular, però també ve condicionada pels estils de vida, que seria el primer arc d'aquesta mena d'arc de Sant Martí, no? Que tenim, que això pot dependre o no de decisions personals de cadascun de nosaltres, però aquestes decisions o aquests estils de vida venen determinats per tot aquell entorn més proper, que li diem la xarxa, no? Comunitària, allà on en vivim, el nostre barri, el nostre lloc de treball, la nostra escola, no? En el cas dels infants, etc. I aquestes xarxes també venen determinades per tota una sèrie de factors que tenen més a veure amb condicions de vida o polítiques, no? A l'agricultura i la producció, si tenim accés o no a aliments més saludables. Per exemple, no? Vivim en un entorn obesogènic amb el que l'accés a l'alimentació saludable i sostenible és més difícil que l'accés a aliments malsans, no? Que tenim tots molt més a l'abast perquè econòmicament o amb relació a la publicitat els tenim molt més accessibles i a més segurament molt més econòmics que alguns aliments més saludables. També no? L'educació, el medi laboral, les condicions de vida i treball, l'atur, l'aigua i la higiene, també l'aigua com a determinant de salut que també ha anat sortint, no? I amb els efectes de la sequera, per exemple, els serveis sanitaris, l'habitatge, i tot això depèn, evidentment, de tot el que són les condicions polítiques, socioeconòmiques, culturals i medioambientals. És a dir, no hi ha els mateixos recursos, no tenim nosaltres, no? Els mateixos recursos aquí o les mateixes condicions polítiques que ara mateix amb els països que estan en guerra, no? Com també comentàvem al principi, o en països on hi ha un índex de migració molt elevat degut a sequeres, efectes medioambientals o inclús això, no? per temes bèl·lics. Una cosa que cal també remarcar és que de tots aquests determinants de salut, el 80% s'estima que es troben fora del sistema sanitari. Normalment quan parlem de salut, no? Tots normalment ens anem al sistema sanitari, a la salut, a què és el que ens cura, no? D'alguna manera, però cal tenir en compte que aquest sistema sanitari només representa, com veureu a la gràfica, un 20% dels determinants de la salut. La resta, majoritàriament, no? Són factors socioeconòmics, com dèiem abans, no? D'educació, treball, ingressos, etc., o condicions relacionades amb el nostre estil de vida, que no és independent ni molt menys de la resta de factors, no? I l'entorn físic, la qualitat del medi ambient, el medi urbà, etc., també té una influència important amb un 10% de condicionants o determinants de la salut. Aquesta gràfica també és una mica la piràmide, no? Quins són els factors que afecten a la salut. Com veureu, a la base hi ha tots aquests factors socioeconòmics que evidentment tenen a veure amb els factors ambientals també, no? Amb les condicions amb les que vivim de manera global. Tot el que tenen a veure amb els canviar els contextos és important perquè al final si canviem el nostre entorn estem afavorint que puguem tenir millor salut i que puguem viure en unes condicions de salut més bones. Tot el que són després les intervencions de protecció, no? De protecció del medi, protecció de la salut, protecció de l'aigua, dels aliments, etc., tenen una importància també elevada. Les intervencions clíniques o sistema sanitari estaria ja quasi a dalt de tot de la piràmide i el que són els consells, recomanacions, educació, estaria a dalt de tot. Per tant,
important tenir una bona base, no? I poder fer canvis importants a nivell socioeconòmic perquè tota la resta de la piràmide estigui més ben sustentada. Aquesta gràfica la poso una mica perquè il·lustra, no, quins són els principals factors de risc que produeixen més mortalitat i morbiditat a Espanya, en aquest cas. Són dades del 2019, les últimes dades que hi ha. I aquí, com veureu, el tabac, no, que també feia referència el doctor Antó, és el principal factor de mortalitat i morbiditat, però no només per la salut, sinó també pel planeta, no, com bé comentava ell. Però hi ha altres factors que tenen més a veure amb la contaminació o amb el medi ambient, com serien la contaminació atmosfèrica o la temperatura no òptima, no? Que també tenen una repercussió important en tot el que té a veure amb els factors de risc de mort i morbiditat amb la salut. Com veieu, la temperatura no òptima en l'any 2009 ocupava la posició 11 i en canvi l'any 2019 ja han passat a la posició 10. Per tant, bueno, com també s'ha anat comentant i es comentarà segurament en alguna ponència posterior, els efectes de la temperatura sobre la mortalitat i la morbiditat són importants. Aquesta gràfica també la poso perquè il·lustra molt bé el que anomenem les causes de les causes, és a dir, aquella no, Arc de Sant Martí que he posat al principi parteix de les condicions genètiques o biològiques de les persones i va cap a tot el que són els determinants més globals. I aquí és un exemple específic del com afecten aquests determinants a les malalties cardiovasculars, per exemple. No? Allà al final veieu, no, les malalties cardiovasculars que venen afectades o causades directament per una reacció inflamatòria, un dany endotelial, una alteració de la freqüència cardíaca, no, a nivell físic, que això ve determinat en molts casos per la, doncs, problemes, no, de tensió arterial, l'índex de massa corporal, diabetes, dislipèmies, resposta a l'estrès, etc. I que tots aquests factors venen condicionats alhora per factors d'estrès, no, i psicosocials, activitat física, el sedentarisme, no, que aquí no surt però que també és important, alteracions de la son, alimentació, tabaquisme, i tot, a més, tots aquests factors venen determinats per tot el que té a veure amb els aspectes d'entorn, no, d'oci i temps lliure, determinat pels entorns socioeconòmics. L'educació, la classe social o els ingressos són eixos de desigualtats o eixos que determinen que puguem prendre unes decisions o unes altres en relació a la nostra salut. I, per tant, podem tenir unes conductes diferents que afavoriran que tinguem uns factors de risc que poden produir, acabar produint, en aquest cas, malalties cardiovasculars. I això és un exemple, però si posem l'exemple de l'obesitat infantil, per exemple, tenim tot una sèrie de causes de les causes que també arriben al final a aquest global, no, aquests determinants més socioeconòmics, com deia abans, no, per exemple, el viure en una societat obesogènica dificulta que puguem prendre decisions més saludables. Llavors, això és una mica els objectius que tenim com a salut, no? Poder facilitar aquesta decisió d'opcions més saludables. Amb el segle XXI, que també s'ha anat parlant ara, no? Els determinants de la salut, amb aquest informe que es va fer l'any 2021, com veureu allà, tenim tots els determinants ambientals que tenen a veure que són naturals d'alguna manera, no? El que seria l'activitat volcànica, l'impacte, no, de, jo que sé, els tsunamis, els terratrèmols, que alguns també poden tenir a veure amb alguna activitat antropocènica, però, bueno, una miqueta són efectes naturals, no? I també altres efectes més antropogènics, com tot el que té a veure amb l'escalfament global, la deforestació, els residus tòxics, la disminució de la biodiversitat, com tot això, conforme anem augmentant, no? També comentàvem abans, l'accés a la justícia i els entorns més segurs i més justos, com augmentem la salut en quan ens trobem en aquests entorns o com augmentem la malaltia quan augmenten tots aquests factors que determinen la salut. I aquesta una mica també il·lustra, igual que la d'abans, l'altra que hem posat al principi, com impacta el canvi climàtic amb la salut de les persones, no? Amb la salut humana. Aquí també hi haurà segurament ponències posteriors al seminari que aprofundiran en algun d'aquests temes, però alguns dels exemples, no? Tot el que ja comentava també la secretària d'Acció Climàtica, de les al·lèrgies, no? I els problemes respiratoris,
els canvis amb microorganismes que també poden afectar a la salut, a les arboviroses, al creixement, no?, de mosquits per les elevades temperatures durant tot l'any, malalties que, com dèiem abans, no?, eren moltes més tropicals i que ara acaben arribant a casa nostra, les migracions, el conflicte, els problemes de salut mental que això comporta, o sigui, tots els efectes globals que té el canvi climàtic sobre la salut són, bueno, immensos, no?, i de tota mena, i per tant és urgent i necessari poder actuar per disminuir-los. Aquest també tampoc no entraré en detallar perquè també ho han comentat els anteriorment, no?, tant el doctor Antó com la Margarita. Aquest model, no?, d'anar de determinants socials de la salut cap a models més integratius, amb el que anem més enllà de tenir en compte quins són els determinants de la salut humana i anem a veure quins són els determinants de la salut humana respectuosos amb el planeta, d'alguna manera. No? No podem sortir d'aquesta zona de confort per tothom, pel planeta, d'aquesta zona verda, amb què el que és bo per la salut de les persones és bo per la salut del planeta. I per tant això és una evolució més d'aquests determinants de la salut. També comentava abans la Margarita, no?, les desigualtats en salut. Les desigualtats en salut les definim com aquelles diferències que són injustes i evitables entre grups poblacionals diferents per factors socioeconòmics, econòmics, geogràfics, etc. La Margarita ha explicat molt bé, no?, les diferències entre igualtat, equitat i justícia. Aquesta és una altra manera de definir-lo, però al final ve a dir el mateix. No? Hem de tendir cap a aquesta justícia i treure les barreres, és a dir, no cal donar, no?, a cadascú el que necessita, que evidentment també, però si podem treure les barreres i fer accessible els recursos a tothom, seria l'objectiu ideal. No? Aquest altre esquema també el defineix, no?, tot el que té a veure amb les desigualtats, els eixos de desigualtat i els determinants de la salut. O sigui, resumeix les dues coses en una sola gràfica. D'alguna manera, tot el que serien les desigualtats en salut que venen determinades pels determinants intermitjos, que són una mica el que ja comentava abans, no?, tot el que són factors psicosocials, factors conductuals i biològics i serveis de salut com a eixos d'un factor intermig més directe, però que tot això té a veure amb els recursos materials amb els que tenim accés cadascun i cadascuna de nosaltres, de condicions de feina, de treball, el treball domèstic i de cures, no?, sobretot amb les dones, que també s'ha comentat al principi, els ingressos i la situació econòmica de les persones, la vivenda i la situació material, vivenda o no vivenda, o condicions de la vivenda, que també té molta importància, no?, l'entorn residencial i l'entorn comunitari, el barri amb què vivim. I tot això ve determinat per uns eixos de desigualtats que, com també comentava abans la Margarita, defineixen el que seria la interseccionalitat. És a dir, no podem separar aquests eixos de desigualtat d'un en un, perquè no és el mateix ser una dona de classe social elevada que ser una dona de classe social baixa, o viure ser una dona de classe social baixa i, a més, migrada. No? Per tant, tots aquests eixos de desigualtats, que al final venen condicionats per uns eixos de poder, no?, quan més elevat, o bueno, en cada un d'aquests eixos de desigualtats hi ha un poder cap a una banda o cap a l'altra, no?, homes i dones, migrants o no migrants, classes socials més afavorides o menys afavorides, i hem de tenir en compte tota aquesta mirada interseccional amb cada una de les accions que es facin de salut o salut planetària. I, evidentment, no podem deixar de tenir en compte tot el que és el context socioeconòmic i polític, no?, que també comentava abans, tot el que és la política de benestar, de l'estat del benestar, que en aquest cas, també com comentava el doctor Antó, ens ha portat segurament a superar aquests límits planetaris, no?, per benestar de les persones no sempre implica benestar del planeta, per tant també ho hem de tenir en compte, el mercat de treball, les polítiques socioeconòmiques o macroeconòmiques i tot el que té a veure, doncs, amb l'acció política, el de govern, bueno, actors econòmics i socials que al final són els que moltes vegades decideixen, no?, com és la nostra societat i evidentment també amb la cultura i els valors de cada una de les societats. Aquesta, bueno, només per il·lustrar, és de fa uns quants anys, però al final les gràfiques són les mateixes actualment, perquè es vegi la mortalitat
a les àrees bàsiques de salut de Catalunya, l'esperança de vida, perdó, en relació al nivell socioeconòmic. Les taques més fosques, amb una gràfica, és nivell socioeconòmic més baix, i l'altra són nivells de mortalitat, d'esperança de vida més baixa. Per tant, també hi ha una correlació i un gradient social important amb el que són els determinants de la salut. Aquesta també la passaré ràpid, perquè si no... Aquesta defineix, no, també en relació amb el gradient social i amb la diferència de tenir en compte el nivell socioeconòmic, com va afectar la pandèmia de la Covid amb la mortalitat amb les comunitats o la societat, les persones que tenien un nivell socioeconòmic més baix. Aquí veieu amb aquesta gràfica, aquella és la global i aquesta és ampliada, com a major nivell de privació socioeconòmica hi havia una major mortalitat. Per tant, també és tenir en compte tots aquests eixos de desigualtat. I un dels conceptes que sí que m'agradaria introduir és el concepte de salutogènesi, que és tenir en compte què és allò que ens genera salut. Aquest senyor és Aaron Antonovsky, és un epidemiòleg que va estudiar als anys 70 els efectes de la menopàusia en dones que havien estat sotmeses a condicions estressants, la majoria persones que havien passat a l'Holocaust, i per tant veure quines diferències hi havia entre dones que havien estat en unes condicions estressants i d'altres que no. I va veure que, en general, la majoria de dones amb condicions estressants tenien més efectes deguts a la menopausa que les altres. Però tot i així hi havia dones que, tot i haver passat condicions estressants i haver estat a l'Holocaust, no tenien els mateixos efectes que la resta i tenien efectes més similars al que deien del grup control. I llavors es va plantejar una mica què és el que amb aquestes dones els feia tenir millor salut, no? I una mica el que veiem, no, és que al final... Les dones que, tot i haver passat condicions estressants, tenien menys efectes per la menopausa o millor salut, és perquè s'enfocaven en totes aquelles coses que els hi produïen salut. És a dir, què tenim al nostre entorn, quins recursos i quines habilitats i quins recursos tenim que ens produeixen salut i que ens fan tenir aquest enfocament salutogènic i no centrar-nos en la malaltia o en els efectes negatius. I això és una mica el que seria, no, el riu de la vida, d'enfocar-nos en aquesta part de dalt, no, en no haver d'arribar a rescatar una persona del riu, sinó evitar que caigui. I per evitar que caigui hem de fer accions de cura del planeta, primer, no, però també de promoció de la salut i de que aquestes persones tinguin les capacitats per poder continuar nedant amb el riu de la vida sense caure amb la cascada. I això lliga també amb aquests actius, no? Què són els actius que dèiem, no? de salut, quines coses ens fan tenir millor salut. Són tots aquests recursos que potencien les capacitats dels individus i les comunitats per mantenir la seva pròpia salut i el benestar. I són recursos diversos, com poden ser zones que tenim a la vora, que ens proporcionen un benestar, o el poder passejar per un parc o a la vora del mar en la nostra ciutat, o poder tenir uns coneixements o una experiència específica en un tema que ens produeix també benestar. O sigui, bueno, aquí hi ha una gràfica que podeu veure després, no?, amb tot el que serien coses que ens poden promocionar salut. I des de Salut Pública tenim un mapa recollit, no?, amb una web on hi ha molts d'aquests actius en salut que recull des de rutes saludables, boscos, temes de natura, però també activitats que es realitzen en centres cívics o en els diferents barris i comunitats. I ho lligo també amb tota aquesta part de promocionar la salut i de treballar riu a dalt, no? De no arribar a que les persones caiguin per la cascada, sinó a poder ajudar a capacitar les persones per controlar la seva salut i millorar-la i també els seus determinants, no només la salut, sinó tot el que té a veure amb els determinants, d'una manera disposant d'entorns saludables, lligant amb tot el que hem dit, i també oferint informació i coneixements per prendre decisions informades sobre la seva pròpia salut. Per tant, per poder fer fàcils i accessibles les opcions més saludables. I vaig ràpid perquè ja m'avisen que em queda un minut. Això és de la declaració de Xangai de promoció de la salut de l'any 2016, que deia que reafirmem, no?, que la salut és un dret universal, un recurs essencial per a la vida quotidiana i un objectiu social compartit i una prioritat política per a tots els països. I això fa uns quants anys, però continua sent vigent. Per tant, la salut és un dret humà, un recurs, un determinant i una inversió. I també, com comentava la secretària al principi, la secretària de Salut Pública, des de l'any 2014 hi ha el Pla Interdepartamental Intersectorial de Salut Pública, que té com a objectiu col·laborar per millorar la salut de tothom, incorporant la salut, l'equitat, la sostenibilitat,
en la presa de decisions de totes les àrees polítiques. Per tant, la salut és un dret humà que cal garantir, el context polític, els entorns de condicions de vida i de les persones determinen la salut, les decisions polítiques de diferents sectors no sanitaris, sobretot, no, configuren els determinants de la salut i, per tant, cada sector és un sector de salut i cadascun de nosaltres com a ciutadà i ciutadana o comunitats som un actor amb salut i les diferents distribució de determinants socials també acompanyen aquestes desigualtats. I ja per acabar, la salut i el benestar són una precondició, un resultat i un indicador del progrés de tots els drets i, per tant, forma part central de tota la resta d'objectius de desenvolupament sostenible i un enfocament de salut en totes les polítiques identifica i promou sinergies, crea oportunitats per guanyar i guanyar que permeten avançar en salut, sostenibilitat i equitat. I fins aquí. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Anna, per la presentació tan interessant. Ara convidem també el doctor Antó a pujar aquí a la tarima. Sí, ens sap greu que anem tard. I volíem, bueno, dirigir-nos als ponents i als assistents que ens esteu seguint de manera online, demanar-vos disculpes per la segona presentació, que sabem que hi ha hagut molts problemes tècnics i que se us enviarà la presentació de la Margarita perquè la pugueu veure. I, bueno, per una mica a moda de disculpa, començarem el debat amb una pregunta online de les que esteu formulant al chat del Zoom, que els meus companys aquí la llegiran en veu alta. Sí, bueno, de fet hi ha hagut diverses preguntes. En farem una per iniciar el debat i en tot cas després ja reprens una mica tot el... Un és en referent al tema del creixement demogràfic i pregunta, bueno, diu, els recursos del planeta són limitats i l'únic factor que fins ara no està limitat és el creixement demogràfic. Creieu que s'haurà de regular? Hi ha algun estudi que determini quina és la població mundial màxima si la calculem tenint en compte la petjada humana mínima per a una vida en salut? Demanem si pot ser breu les intervencions. I la Margarita la tenim? No. Sisplau, si podem posar la Margarita pel debat. Si poder llançar més d'això. No, m'ha fet recordar quan vaig començar a treballar, abans de treballar en salut pública, que em va interessar molt el tema de medi ambient, quan encara segurament era estudiant de medicina o estava fent la residència, i recordo haver llegit amb molt interès l'informe del Club de Roma, que recordareu que ara ha ressonat en aquesta època. El títol del llibre era Els límits del creixement. Aleshores, aquell era un llibre que en els anys 70 predeia, feia una predicció molt visionària d'on aniríem a parar amb aquest model de creixement capitalista desmesurat. I bàsicament... Va perdre el crèdit i en part també se'l va acusar de poc fonament científic, però i ho cito perquè un dels debats que hi havia en aquell moment era si eren masses, ja hi havia. O sigui, segurament els mateixos sectors que ara posen l'accent en què són masses ja el posaven en els anys 70. I ara compteu els que hem pujat dels anys 70 fins ara, no? I recordo que part del debat en aquell moment, i que em sembla que segueix sent el debat ara, és que és difícil dir si són masses o pocs, depèn de com ens organitzem socialment. I aleshores, si volem mantenir 11.000 milions d'habitants amb el nivell de consum de recursos naturals que tenim ara, doncs és evidentment que és insostenible, no? Però si volem tenir 11.000 milions d'habitants consumint consumint els recursos naturals que ara consumeixen el 50% de la humanitat, en tenim de sobres. Ho dit d'una altra manera, a un país, per posar en perspectiva, que em sembla que és un debat important i que no es pot obviar, la importància del creixement de la població i per això en alguns llocs surt com a salut planetària el tema de la planificació familiar, perquè hi ha evidència
social i econòmica, que a mesura que millora el nivell econòmic, doncs hi ha una disminució de la fertilitat, etc. Però deixant de banda tot això, en promitja Europa, segurament el 50% de la població que, per exemple, que emet menys CO2, emet al voltant d'unes 5 o unes 6 tones a l'any, que és bàsicament el que hauríem d'emetre tots per posar-nos en els límits de l'acord de París. És a dir, que el problema no és que siguem molts, el problema és que hi ha un grup d'aquests molts que fan, en fi, fan una explotació dels recursos naturals i de la riquesa que és absolutament astronòmica. Vull dir, i crec que aquest és... L'altre debat, insisteixo, també em sembla que és important i jo no em sento molt preparat per parlar-ne, no? Però no és només un problema de si som molts, sinó de com ens organitzem els que som. Gràcies. No sé si Anna o Margarita voleu afegir alguna cosa. Sí, hola. Bon dia a tots. Jo crec que m'agradaria introduir alguns factors que des del punt de vista biològic estem acostumats a analitzar-los. Quan una població és molt gran, les poblacions naturals s'autoregulen normalment per epidèmies. Aleshores, vist una miqueta el panorama, no cal descartar que realment una de les regulacions que hi poden haver seran les epidèmies en un futur proper. Per tant, doncs, és això s'ha de tenir molt en compte. Les poblacions, normalment les poblacions animals, quan hi ha un excés, es regulen sovint, no sempre, però molt sovint, per epidèmies, precisament per malalties. Només volia introduir el concepte aquest. Gràcies. Llavors, lligant amb això que estàvem parlant, tenint en compte que hem sobrepassat els 7 dels 8 límits recentment quantificats, segurs i justos, com ho podem fer per satisfer les necessitats humanes dintre aquests límits de manera equitativa? Hem de canviar la nostra manera de moure'ns, de menjar, de relacionar-nos amb el nostre entorn, amb el medi natural, de viure? Quins punts són els que creieu que hauríem de canviar aquest tant per cent que diem, no? Que tenim la petjada més gran? No sé si... Algunes de les coses les hem anat comentant ja, no? Comentaves ara del tema de l'alimentació. Evidentment hem de tornar, no? a aquesta alimentació saludable i sostenible, de consumir productes més de proximitat, més vegetals i no tant producte d'origen animal, que també té una petjada ecològica i una petjada de carboni important. O sigui, tot el que té a veure amb la mobilitat sostenible, no? el poder... Bueno, de fet, vivim en societats que tenim la feina segurament lluny de casa, que tenim accés a la vida que portem ens fa menjar d'una manera, no, aliments més envasats, més ràpids, més... Llavors, tot això, evidentment, que ho hem de revertir d'alguna manera. Hem de tornar, no vull dir tornar, no, als orígens, però, en certa manera, de tornar a portar uns estils de vida que també siguin sostenibles amb el planeta. I això implica, doncs, canviar la nostra manera d'alimentar-nos, la nostra manera de moure'ns, la nostra manera segurament de relacionar-nos. No? Llavors, jo crec que sí, que evidentment hem de fer canvis, cadascú de nosaltres a nivell personal, però també amb polítiques i estratègies que afavoreixin aquests entorns més saludables i més sostenibles. Sí, no sé si... A vegades, un dels esquemes que fem servir molt en salut planetària és... Com que és un concepte nou i trenca amb la manera de pensar fins ara, per mi, jo vaig ser un fan radical de la definició del Congrés de Cultura Catalana, no? Però crec que és una definició que va ser molt trencadora i que no s'ha acabat d'assimilar. Per exemple, no hem acabat d'assimilar en el sector sanitari que hi ha una manera sana d'estar malalt. Les malalties no les acabarem, formen part de la vida, però hi ha una manera, que és el que explicava el Martí Pol, hi ha una manera de estar molt malalt i en canvi tenir una vida que és alegre, solidària i joiosa. L'evolució del món ha desfassat aquella definició. Jo crec que ara toca definir la salut humana, perquè quan parlem de salut ni tan sols diem humana, salut. No, la salut humana
per mi toca redefinir-la en termes de planeta, no hi ha una altra. Jo crec que la definició ha de passar per aquí, no? Ara, a l'hora de respondre això que deies, com actuar, jo crec que ho deia perquè parlem de reptes de la imaginació, com pensem, quines paraules fem servir, reptes del coneixement i reptes de la implementació. Jo crec que probablement el repte més gran que tenim és el de la implementació, no perquè ja sapiguem molt, sinó perquè sabem molt que no s'està aplicant suficientment o gens. I per tant, aquest repte en el món que vivim és un repte cabdal. I aleshores, per posar un exemple, Barcelona ciutat per mi té un repte, té molts reptes, però té un repte de ciutat medieval, que és la qualitat de l'aire, que és que fa 50 anys que sabem que això és un problema molt greu i no l'hem resolt. Aquest és un repte d'implementació. No necessitem saber més. Jo crec que aquests reptes són... O sigui, és on probablement hem de créixer molt, no? amb implementació i amb coneixement sobre la implementació. No? I l'exemple és ciutats saludables. O sigui, segurament Barcelona, pots estar d'acord o no, i pot tenir moltes crítiques, però segurament l'estratègia de les superilles, amb totes les seves limitacions, però és un exemple de política transformadora que no és lineal, i en canvi doncs, no ens en sortim amb la implementació. No? I no vull dir la forma aquesta concreta, però jo crec que aquests són els reptes que probablement ens toca i on segurament hi tenim molt a guanyar si millorem en transversalitat, no? amb interdepartamentalitat, saps? És a dir... La importància de les polítiques transformadores amb una visió sistèmica. No? Les globals, l'article aquest del grup d'Estocolm amb els 5 eixos de les polítiques globals, no? Jo crec que això és bastant clar. Per exemple, estaria molt bé que coneguéssim millor els límits locals, és a dir, que sapiguéssim, perquè hi són, les dades hi són, quin és el nivell de transgressió dels límits planetaris a Catalunya o fins i tot per àrees de Catalunya, no? I que poguéssim també fer una reflexió en aquest sentit sobre la salut humana. No? Una mica lligat amb això, una eina que té a veure amb aquesta transversalitat i amb aquesta salut en totes les polítiques és l'avaluació de l'impacte en salut, que també incorpora una part mediambiental, de que qualsevol política que es faci, política o programa, o tant a nivell més global com a nivell més local, es pugui avaluar. De fet, hi ha una guia que fa poc es va publicar des del Ministeri de Salut i de Medi Ambient, però que també a Catalunya, no?, es va començar a implantar a partir de la Llei de Salut Pública del 2009, aquesta avaluació d'impacte en salut, i que alguns municipis ja l'utilitzen per veure cada política que es defineix quin impacte té sobre la salut tant humana com de l'entorn. No? I jo crec que és una eina molt útil, que potser no l'estem utilitzant prou, però que ajudaria a que totes les polítiques tinguessin aquesta mirada de quin impacte tenen sobre la salut tan humana com la salut de l'entorn més proper que a nivell més local, no? D'alguna manera. I Margarita? Sí. Sí, podria simplement afegir potser això que estàveu comentant, que estava prenent com notes. Per mi, potser, quan parlem, no, de tots aquests canvis o de què caldria fer, jo crec que vaig com ho penso o com ho veig, potser és com algo molt més elemental, no, de tota aquesta història que ja tenim de coneixement i educació en ciències ambientals i la importància que s'ha posat, no, en canviar la percepció, en canviar el coneixement que es té sobre el vincle que tenim amb l'entorn. I per mi una mica tot acaba lligant-se amb això, no? Jo crec que les sessions que s'han organitzat sobre salut planetària és una eina meravellosa per començar o per progressar en aquesta comprensió, en aquest canvi de comprensió, de percepció, de com entenem, no? I lliga també amb el que comentaven a la sala, no? O preguntaven sobre aquesta disminució, si necessitem disminuir el nombre de persones que tenim al planeta, fins a quin punt els humans ens comportem com una altra espècie dins del planeta o no. I també ens ajuda, crec, amb el que deia el Josep Maria Antó a nivell d'implementació, no? Si entenem, si posem de rellevància aquest principi de precaució, que hem d'actuar ja amb la informació que tenim, serà més fàcil implementar els canvis
que podem implementar. Gràcies, Margarita. No sé si hi ha alguna pregunta aquí al públic a la sala. Si no, seguim amb preguntes. Algú vol preguntar? Val. Llavors, hi ha una pregunta online, em diuen els companys? Sí, bueno, n'hi havia dues. Una ja està mig contestat. No sé si voldria afegir alguna cosa més. Tenim molts professionals que estan connectats, que són del món local, d'ajuntaments, i precisament preguntava una mica això, no? Quines actuacions podien emprendre els ajuntaments per contribuir una mica a la salut planetària. No sé si ja s'ha mig comentat o voleu afegir alguna cosa. Bueno, jo el que afegiria és la gran oportunitat que hi ha amb les ciutats. Jo crec que hi ha bastant reconeixement que les ciutats tenen una oportunitat de lideratge, d'inspiració, de concreció d'aquests enfocaments, en alguns casos privilegiada, no? pel nivell acotat, per la capacitat de transformar l'entorn. I aleshores jo crec que és una de les coses que es miren amb esperança, no? El repte per les ciutats, per exemple, jo he tingut l'oportunitat de treballar així més directament en una ciutat a Finlàndia, la ciutat de Lahti, va ser capital europea del medi ambient fa uns anys, fa 3 o 4 anys, no fa gaire. Era una ciutat als anys 80 de la més contaminada probablement a Finlàndia per contaminació industrial, i ara en aquests moments és un model de desenvolupament sostenible. I aleshores hi he treballat perquè l'alcalde de Lahti, que era un senyor que es deia Timo Pekkanen, era un apassionat de la salut planetària, no? I ells han generat tota una estratègia. Hi ha dues coses d'ells que sempre m'impressionen molt, no? Aquesta capacitat de lligar les coses amb visió política, no? Tenen una estratègia que es diu Nature Step to Health, és a dir, el camí de la natura cap a la salut. Però això ho lliguen amb els hospitals. Ja tenen alguns metges que uns dies a la setmana prescriveixen salut, el qual és al·lucinant, però és així, es diu així, no? Però ho lliguen amb el contacte que tenen els nens a les escoles, les nenes a les escoles bressol, amb la natura, i ho lliguen amb els estudis que fan del microbioma i la relació entre el microbioma local i el de la pell i el de la immunitat, no? Aquest tipus d'enfocaments que tenen aquesta gent, no? I després l'altre, i per tant aquí jo crec que hi ha molta esperança amb les ciutats. Poder el repte de les ciutats és com fer canvis transformadors, que és una mica, per mi, l'exemple de la dificultat de les ciutats, de les superilles a Barcelona, no? Hi ha una anàlisi fet no fa gaire, bastant sistemàtic, de polítiques de transformació en context del canvi climàtic i de mitigació del C40, és a dir, les 40, aquesta organització tants líders grans, no? De Londres, Barcelona, París, no? I una mica el balanç d'aquest anàlisi sistemàtic és que la majoria de polítiques importants són encara reduccionistes, són encara bastant lineals i no tenen l'abast transformador que fa falta, no? Jo crec que aquest és probablement part del repte, no? Després, l'altra cosa que impressiona d'aquesta gent de Lahti és que mesuren quin impacte estan causant ells. No mesuren les emissions que ells causen només, no? Sinó que mesuren també les emissions que altres causen perquè ells puguin funcionar. Cosa que és una... Tenen aquest sentit de la justícia, segurament, global, no? De dir, no, no, encara que nosaltres siguem sostenibles a Lahti o a Finlàndia, és impossible, perquè som sostenibles perquè altres estan deixant de ser-ho per culpa nostra, no? Directa o indirectament. Aquí... fer un petit incís que des del govern amb la RIS3CAT s'està experimentant amb aquest enfocament sistèmic, les polítiques d'innovació transformativa, treballant amb el món local, perquè sabem que ens seguiu molta gent des del món local, amb el que diem agendes compartides, que és una cosa que ja explorarem en un altre moment, però que va en línia amb tot això, en com és necessari això i com des d'aquí el govern s'està experimentant, i és casos molt interessants que hem de seguir. I Anna, ens deies que s'estima que el 80% dels determinants de la salut es troben fora del sistema sanitari. Des de la teva experiència, són conscients els altres sectors com la mobilitat, l'alimentació, la indústria, l'habitatge, que tenen les seves decisions i les seves accions tenen un impacte tan gran en la salut de la població?
Com ho veus, això d'incorporar aquest enfocament salutogènic? Quina experiència teniu? Bueno, jo crec que arrel del PINSAP, no? del Pla Interdepartamental Intersectorial de Salut Pública, que es va aprovar a nivell de govern el 2014 i que ha anat continuant fins a data d'avui, hi ha un compromís de govern de tots els departaments per incorporar la salut en totes les polítiques i, per tant, aquesta mirada. Sí que és veritat que probablement, no? Efectes més pràctics i del dia a dia costa de tenir aquesta visió, no? Llavors, sí que des de Salut Pública treballem amb molts departaments, o amb pràcticament tots els departaments, amb diverses accions intersectorials i transversals que incorporen aquesta mirada, però la idea no és que Salut hagi d'estar, no? Que des del Departament de Salut haguem d'estar tot arreu, sinó que cada política, cada departament o cada món local, no? Des dels ajuntaments també, incorporin aquesta visió de salut. Amb aquesta eina, per exemple, de l'impacte en salut, hi ha també moltes guies publicades de ciutats saludables, i sobretot tenint en compte de que la salut, com també dèiem abans, no, es crea amb l'entorn més quotidià i més proper. I, per tant, tot el que sigui promoció de la salut, més enllà de promoció de, no, de la salut planetària, es fa a l'entorn més proper. I, per tant, aquí és on els ajuntaments tenen un paper molt rellevant, perquè al final, si tu vius en una ciutat que és més caminable, que té un transport públic ben connectat, que les escoles són promotores de salut, que pots, no? També des del sistema sanitari també es prescriu, nosaltres diem prescripció social, però al final no deixa de ser prescriure natura, prescriure cultura, prescriure altres coses que no siguin medicaments, no? Tot això, el món local té un paper molt important i segurament falta todavía, encara, no? Aquesta pedagogia per anar integrant la importància de cada una de les accions que es fan des de cada departament en relació a la salut, no? De tenir aquesta mirada de que tot allò que fem, ja des de l'àmbit individual, però també des de l'àmbit de l'administració, té un efecte amb la salut primer humana, però també amb la salut planetària sense, bueno, com a més global, no? I sí, segurament falta. És un repte que tenim de continuar impulsant aquesta mirada de salut en totes les polítiques. Una pregunta del públic? Hola, bon dia. Gràcies. Se sent? Sí? Sí, estàveu parlant d'incorporar aquesta perspectiva o paradigma de la salut en les polítiques i jo em preguntava també sobre l'interès o la necessitat, suposo que hi ha moltes coses encara per fer, no? Sobre la incorporació d'aquesta visió en els indicadors amb els quals treballem normalment, doncs, per explicar el benestar o la salut de la població de Catalunya. Llavors, poso un exemple que estava ahir treballant, que és l'indicador de mortalitat evitable, que es basa en una llista consensuada, i admiro tu, Anna, perquè estàs en representació de Salut Pública, no? Una llista consensuada de l'any 2006, no? I recull aquelles causes de mortalitat que es consideren que són susceptibles de ser evitades, no? A través de la promoció o la prevenció o a través dels serveis d'assistència sanitària. Llavors em preguntava, hem estat parlant sobre els efectes de l'excés de calor, no? En el benestar de les persones, sobre l'excés de mortalitat, però llavors tenim uns indicadors amb els quals continuem treballant, però crec que no són encara prou sensibles a aquests canvis. La pregunta és molt concreta, és si hi ha perspectiva d'actualitzar alguns d'aquests indicadors i en concret el de mortalitat evitable, que l'última llista consensuada va ser del 2006. Si no, tinc la impressió que ens estem deixant fora part dels efectes que tenen aquests canvis sobre la salut de les persones i en aquest cas sobre la mortalitat que es considera susceptible de ser evitada. Gràcies. Gràcies per la pregunta. Realment és una pregunta necessària i interessant perquè l'incorporar... La veritat, la resposta no la tinc, a la pregunta concreta que fas dels indicadors de mortalitat, però sí que, bueno, ho revisaré i miraré a veure si hi ha perspectives de canvi. Però sí que és important, i amb això sí que ja portem anys també intentant treballar, en poder registrar amb la consulta, no? dels CAPs, per exemple, aquells determinants socials de la salut. O sigui, en molts casos ja es registren, no? Però, per exemple, si una persona està en atur de llarga durada, si viu sol o viu acompanyada, si té un habitatge o no, o sigui, tot això s'ha de tenir en compte. I a l'hora de poder-ho registrar pel propi sistema sanitari, per tenir aquests indicadors que tu comentaves, després també sí que hi ha indicadors, no? Bueno, tenim una eina que són els indicadors bàsics de salut comunitària, que estan per cada àrea bàsica de salut definits i que tenen una part d'indicadors socials, indicadors demogràfics i indicadors de salut. I allà sí que per cada àrea bàsica, ja no tant a nivell individual, sinó per cada comunitat o cada barri, cada municipi,
tens uns indicadors de, doncs, el nivell socioeconòmic, de quina, jo que sé, de la mortalitat, no només mortalitat, no, sinó també de l'índex de soledat no volguda, de l'atur, diversos indicadors que ens ajuden a entendre també quines diferències, no, a nivell socioeconòmic hi ha entre unes àrees bàsiques i altres i per què, bueno, com ja heu vist abans, no, la salut està totalment determinada per aquestes diferències socioeconòmiques. Sí, a la web de l'Agència de Salut Pública, ja, bueno, si entreu a l'apartat de salut comunitària, trobareu els indicadors. Ara són del 2018, però s'està treballant en l'actualització amb dades del 2022. Vale? Per tant, són públics, accessibles i es poden consultar. Em deixes fer una reflexió sobre això, sí, perquè la pregunta m'ha semblat molt, molt interessant i fins a cert punt provocadora des del punt de vista de la salut planetària. No? Però és un tema que la veritat és que he pensat bastant. Jo crec que els indicadors que tenim són els indicadors que venen d'un model de salut pública, que jo definiria que era un model en el que bàsicament l'hem construït a base d'informació retrospectiva, és a dir, què m'ha passat els últims 20 anys i tots els models d'anàlisi epidemiològic de mortalitat que tenim són retrospectius. Què ha passat en els últims 20 o 30 anys, estudis de cohort, dosi-resposta, indicadors per a la contaminació atmosfèrica, són retrospectius. Són lineals. No admeten, són models lineals bàsicament, poden ser múltiples, complicats, bayesians, però tenen una lògica lineal en la majoria dels casos. No se diu amb els reptes que tenim ara. I són en general bastant reduccionistes, és a dir, contaminació atmosfèrica, però és igual, temperatura, alimentació, bueno, ajustes per unes quantes variables, però per no gaires. No hi ha manera d'adreçar la complexitat de la que estem pensant, no? I aleshores, jo crec que aquí hi ha un repte de futur, d'indicadors, no? De quins indicadors, però pels indicadors fa falta coneixement, però estic bastant convençut que no són el tip, que aquests són necessaris, segur, del tot insuficients. No. I aleshores, quina és la nova generació d'indicadors? Doncs no hi ha gaire... Escolta, no sabria dir-te, eh? No recordo haver llegit gaires coses inspiradores amb aquest tipus de... Poder diria que poder un gran canvi que hem fet és el concepte de cobenefici. Per mi és clau, cobenefici. Tu deies mesurar l'impacte de salut. Mesurar l'impacte de salut, però això segueix tenint una mentalitat de mesurar quin impacte negatiu té en la salut. No. Cobeneficis. O sigui, en aquests moments, les polítiques que han d'impulsar tots els departaments amb una crisi de sostenibilitat aguda han d'incorporar la mesura dels cobeneficis en salut. Per què? Perquè són molt grans, perquè l'impacte és molt gran i per tant els cobeneficis potencials són molt grans i perquè també és una font d'impacte econòmic. I aleshores, bueno, per tant, jo crec que aquí ens cal també posar-nos en clau de pensar una nova generació d'indicadors, no? Però els indicadors al final són el resultat final de models de coneixement, no? Que encara no els tenim. El Pathfinder, per exemple, jo diria, sí, que el Pathfinder, que relaciona tones de CO2 mitigat amb anys de vida perduts, és molt interessant, no? Però penseu temperatura. Si mirem què sabem en medicina de la relació de temperatura amb salut, és poquíssim, és un tema negligit. No? La fisiologia... No hi ha una salut pública de la temperatura. Amb sort... Hi ha una certa fisiologia de la temperatura dels fisiòlegs, però no... I en algun moment, jo no estic segur que no tinguem ja, que no tinguem morts per fred, segur que tenim morts per fred, però és un tema que en salut pública ha estat orfe, la mortalitat per fred. Val? La mortalitat per calor ens ajuda a pensar d'una altra manera, s'està desplaçant la curva de temperatura, està disminuint la mortalitat per fred, però encara n'hi ha. I tenim l'oportunitat de pensar en l'augment de mortalitat per calor, però també de pensar en la mortalitat per fred, perquè tenen un substracte bàsic, la pobresa, les condicions a l'habitatge, etc. No? Moltíssimes gràcies. Em sap greu que anem molt fora d'hora i hem de començar a tancar la sessió. Jo estic lliure. Si us voleu quedar, podem allargar. Però ens demanen... a les 12 que hem de tancar. Llavors, moltes gràcies, Anna, Josep Maria, Margarita, per les ponències d'avui. I per acabar,
Bueno, el marc de salut planetària el que ens diu al final, no, és que quan danyem els sistemes naturals de la Terra ens estem danyant a nosaltres mateixos i a les generacions futures. I que per tant hauríem de canviar del que s'anomena una perspectiva de separació egocèntrica, en la qual ens veiem separats i superiors a la resta d'éssers vius, als sistemes naturals de la Terra, i ens centrem en millorar el nostre benestar sense tenir-los en compte, i a més de manera equitativa entre humans, a una perspectiva del que s'anomena intercer o ecocèntrica, la qual reconeix que la nostra salut i benestar depenen estretament i estan interconnectats a la salut i benestar de la resta d'humans, d'éssers vius i de sistemes naturals de la Terra. Llavors, com a pregunta reflexió final que us enviem, és fins a quin punt en el nostre dia a dia utilitzem una perspectiva aquesta de separació o egocèntrica quan observem el nostre entorn, quan definim i emmarquem els problemes que ens envolten i busquem solucions. I com seria observar el nostre entorn i emmarcar els problemes i les solucions des d'una perspectiva sistèmica, d'intercer, una perspectiva ecocèntrica, des d'una perspectiva de salut planetària? Us enviem aquesta reflexió a casa i moltes gràcies. Esperem que hagueu gaudit d'aquesta primera sessió i ens veiem el dia 16 d'abril per parlar de la vessant ambiental de la salut planetària. Gràcies.